Distingides autoritats, senyores i senyors, molt bon dia. Són moments de canvi, de renovació, de nous i grans reptes que seran fonamentals pel nostre país. I la CEA vol aportar el seu granet de sorra per aconseguir els objectius que entre tots ens hem marcat. Els nous reptes de la CEA ens han fet veure la necessitat de remodelar l'estructura administrativa amb la finalitat de poder donar un millor servei als nostres associats i associades. Uns canvis que representarem en la propera Assemblea Extraordinària. Deixeu-me, però, que us avanci a grans trets algunes de les fites aconseguides, gràcies a la suma d'esforços endegats per la Junta anterior i continuats per la Junta actual. A tots ells, moltes gràcies. Parlem de Marc Andorra. Fa 15 dies es presentaven els resultats de la feina impulsada per la taula Marc Andorra, una iniciativa pública i privada que creiem comença a donar els seus fruits. Un cop s'hagi definit la millor fórmula per triar endavant la marca Andorra, la CEA continuarà vetllant perquè s'assoleixin els objectius marcats, definint, polint i impulsant tots els arguments compartits. Som molt conscients que ens cal una estratègia conjunta en els àmbits de turisme, la captació de talent i el negoci. I ja des d'avui ens posem al servei del nou Consell General i del proper govern per fer-ho possible. Parlem de relacions internacionals. L'any vinent, la CEA organitza, a demanda de la CEGIP, el Fòrum Empresarial previ a la Cimera Iberoamericana de Caps d'Estat i de Govern. Ens complau informar-vos que ja han començat les reunions preparatòries. El darrer trimestre del 2018 ha estat força intens en l'àmbit laboral. El passat mes de novembre ingressàvem a la OIE, l'Organització Internacional d'Empleadors. Ens agradaria que el proper govern fes també el pas d'integrar-se a l'Organització Internacional del Treball per tal de sumar esforços en benefici de tots. Volem ser útils, per això hem hagut donar respostes a les empreses amb un consultori gratuït en línia per obtenir respostes ràpides a qualsevol dubte sobre el nou paquet de lleis laborals. Cada cop més, la CEA s'orienta a donar més i millors serveis a les empreses andorranes, posant a la seva disposició suport i documentació estadística. Hem recollit els neguits i les propostes en l'àmbit del comerç, del turisme, de les infraestructures i dels serveis, així com les noves vies de desenvolupament com el blockchain, el fintech, l'e-commerce i l'e-sport dins l'àrea de diversificació. Aquesta setmana estem llegint tots els programes electorals confiant veure que les nostres propostes han estat recollides. Ens preocupa l'ocupació i la formació dels nostres professionals. A més de col·laborar amb el Ministeri corresponent, estem signant convenis amb entitats espanyoles i franceses que ens poden aportar valor afegit. Sobre totes aquestes qüestions podran obtenir-ne el detall a la memòria de la CEA 2018, ja disponible a la nostra web. He deixat pel final els tres temes que més ens preocupen i que el debat d'avui amb tots els caps de llista i amb la moderació de la periodista Noemí Rodríguez ens permetrà avaluar amb detall. En primer lloc, la fiscalitat. Si volem mantenir la competitivitat, la pressió fiscal no hauria de superar el 25%. Avui ja estem situats en un 24,4% i volem saber quines són les seves propostes al respecte. En segon lloc, la CAS. Creiem que és urgent un plantejament que garanteixi la viabilitat del sistema a nivell econòmic, tant en la branca de malaltia com en el de la vellesa. I creiem que el millor per aconseguir-ho seria un pacte entre totes les forces polítiques que en garanteixi el futur. Finalment, l'acord d'associació amb la Unió Europea. Esperem que del debat d'avui en surti una opinió clara de la posició de cada partit respecte a l'acord d'associació. Per la nostra part, la CEA, amb altres entitats del país, estem elaborant un full de ruta on definirem el que creiem que pot ser millor per a les empreses andorranes. No voldria acabar sense agrair la bona predisposició de tots els candidats en acceptar aquest debat i també a tots vostès per la seva assistència. Des de la CEA continuarem treballant per defensar les empresàries i empresàries del país oferint diàleg i propostes, perquè estem convençuts que cap de nosaltres és tan bo com ho poden ser tots plegats. Moltes gràcies. Distingides autoritats, senyores, senyors, són qüestions importants les que plantejava el president de la CEA, en Gerard Cadena, al voltant d'aquestes eleccions generals 2019, la fiscalitat, el futur de la CAS i les negociacions amb Europa. Nosaltres en parlarem de totes aquestes qüestions i ho farem de la següent manera. El debat està estructurat en tres blocs de 35 minuts cadascun, blocs tancats,
que es tancaran automàticament quan arribem al termini de temps per tal que siguin el més equilibrats possible. En aquest sentit, demanem als candidats que ja sabem que estan patint molta pressió i que ja comencen a pesar els dies de campanya que siguin comprensius en aquest sentit i també els demanem la seva complicitat. Totes aquestes persones, les que avui ens acompanyen, a la seva major part han deixat els seus llocs de treball, han deixat la seva empresa per poder venir a escoltar les seves propostes perquè entenen que estem en un moment complicat, en un moment important per Andorra i volen saber quines són exactament i amb el major grau de detall possible quines són aquestes propostes. Al final de cada any, al final del debat, cada candidat podrà fer una petita intervenció, una intervenció d'un minut, per tal d'expressar doncs, les seves conclusions i, si volen, doncs, demanar el vot als assistents avui a la sala. Torno a insistir en la necessitat de ser el més concrets possible. Si em permeten el símil futbolístic, no es tracta de tenir més temps la pilota, sinó de xutar a porteria. Dit això, avui ens acompanyen Eusebi Nomen, d'Andorra Sobirana, Josep Roig, de Progressistes, Socialdemocràcia i Progrés, Jordi Gallardo, Liberals d'Andorra, Pere López, del Partit Socialdemòcrata, Alfons Clavera, d'Units pel Progrés d'Andorra, Josep Pintat, Tercera Via, Unió Laurediana Més Independents i Xavier Espot, de Demòcrates Més Independents. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui i, si els sembla, comencem amb el primer dels temes, fiscalitat. L'any 2017, un de cada 4 euros del PIB aproximadament va ser en concepte d'impostos i de taxes. Així ho reflecteix el Departament d'Estadística, que constata que la pressió fiscal l'any 2017 va ser del 24,5%. Difícilment l'empresa nacional assumirà més pressió fiscal. Quines mesures pensen aplicar perquè aquesta fiscalitat no continuï augmentant i alhora s'incrementi el PIB? Senyor Eusebi Nomen, d'Andorra Sobirana, vostè és el primer en començar. Comença el seu minut. Moltes gràcies i anem a centrar el tema. Per tenir un creixement econòmic necessites tenir una fiscalitat adient. Nosaltres diferenciem per la fiscalitat directa, dins de la directa diferenciem clarament la de societats i la de persones físiques. Andorra ha comès el greu error de fer un creixement, de pretendre fer un creixement amb una llei de societat i una fiscalitat de societats basada en l'erosió fiscal i la deslocalització de beneficis. Això ens va portar que ens posessin a la llista grisa de l'OCDE i a la reforma corresponent de la llei. Per aquest camí està clar que el creixement és molt limitat, ho hem vist amb la inversió estrangera, el fracàs que ha estat. Per tant, hem d'anar per nous camins. Els nous camins és per la fiscalitat de les persones físiques, és a dir, en lloc de treure l'empresa, atreu l'empresari, atreu l'emprenedor, atreu el creador de valor. I aquí presentarem una bateria important de solucions i després el gran problema és l'IVA del 15% que comporta l'entrada a un acord d'associació, que en parlarem en detall. Gràcies. Parlant doncs, citant aquest debat sobre temes de fiscalitat, a mi m'agradaria deixar ben clar quin és el posicionament dels progressistes, que és clarament doncs, contrari a pujar els impostos i per tant augmentar la pressió fiscal. Perquè entenem que ara doncs, no és el moment. Per contra, nosaltres del que volem parlar és de creixement econòmic, d'assentar les bases d'una economia duradora, una economia que sigui sostenible, una economia que sigui ben diversificada per millorar el benestar de les persones i reduir les desigualtats socials. I la fiscalitat, tal com nosaltres l'entenem, no ha de ser un fre per als emprenedors, ni tampoc ha de ser un fre per a la inversió en noves empreses, ni tampoc un fre per a la inversió en patrocinis i mecenatges culturals i esportius, sinó que ha d'estimular la creació de nous llocs de treball i ha d'animar els empresaris a contemplar la rendibilitat social i mediambiental de les seves activitats. Aquesta és la fiscalitat que els progressistes volem. Endavant. Moltes gràcies per la invitació. Hem entès perfectament el missatge de que la fiscalitat, la pressió fiscal no pot pujar. Andorra avui dia està pràcticament a la línia de països que estan homologats a la Unió Europea en termes de fiscalitat. No podem permetre doncs, que pugi, estem fregant el 25% d'aquesta pressió fiscal i per tant doncs, la fiscalitat no pot augmentar perquè si no ens provocarà una pèrdua de competitivitat. Ara bé, hi ha d'altres aspectes que no són fiscalitat entesos com a tal, però que sí que suposen un increment, que després en el bloc de la CAS segurament tocarà parlar. Quina és l'alternativa per compensar això? Buscar vies per la deducció fiscal que compensi els reptes que segurament i els compromisos haurem d'assumir també per compensar aquest estat del benestar. Moltes gràcies, senyor Gallardo. Senyor López. Sí, molt bon dia a tots i gràcies per la seva assistència. Jo crec que un dia com avui, que estem en un debat amb empresaris,
cal explicar la nostra preocupació, la nostra proposta de la modificació de la tipificació del frau fiscal a Andorra. Crec que és una qüestió que interessa a tots. Segurament abans de parlar d'increments fiscals, el que hem d'assegurar-nos és que l'actual fiscalitat s'aplica convenientment i funciona de manera adequada. La llei que es va aprovar en el seu moment és una mala còpia d'una llei espanyola i d'un model d'agència tributària que és absolutament equivocada. El que no pot ser és que la tipificació de delictes fiscals sigui la mateixa per un empresari que presenta regularment les seves declaracions i que potser en un moment comet un error o hi ha un criteri d'interpretació d'aquells que existeixen en el nostre país, que clarament són defraudadors, que clarament volen abusar del sistema per poder-se beneficiar, o simplement, i això està passant al nostre país, de persones, empresaris, persones privades, que no presenten declaracions a la nostra agència tributària. Gràcies, senyor López. Senyor Clavera, endavant. Sí, molt bon dia a tothom. Nosaltres, des de Units per Progrés d'Andorra, apostem per una fiscalitat atenuada, és a dir, nosaltres no volem que s'incrementi la fiscalitat, sobretot volem que les petites i mitjanes empreses tinguin una fiscalitat especial, i nosaltres introduirem en aquest debat la nostra proposta de creació de zones franques. La creació de zones franques és una zona geogràfica que seria no subjecta a arancels, i per tant que en aquesta zona no es pagarien impostos arancelaris d'entrada de mercaderies, i les mercaderies es pagarien a destinació, l'impost. No? Nosaltres apostem perquè aquestes zones franques no entrarien en competició amb el teixit productiu andorrà, perquè el que farien és fer activitats que no estiguessin al teixit productiu, serien empreses d'I+D, empreses tecnològiques, empreses que no perturbarien el teixit productiu andorrà. Gràcies, senyor Clavera. Senyor Pintat, endavant. Bon dia a tothom. Primer voldria donar unes dades per saber on ens trobem. Cada any es recauden 120 milions d'euros més amb les noves figures que s'han implementat. I paral·lelament, el deute augmenta. I augmenta en 150 milions d'euros. Això no pot ser. Amb aquesta forma de procedir, el que estem fent és minvar les nostres capacitats de futur. I això s'ha de racionalitzar. Hem de saber clarament quines despeses podem pagar per al nostre estat de benestar i on volem dedicar els nostres esforços. Tercera via, apostem clarament pel creixement econòmic. I pel creixement econòmic, un dels instruments claus que anirem desgranant aquí és tenir una política fiscal coherent, una política fiscal unificada, tant de governs, comuns, CAS i totes les parapúbliques que donen suport. Gràcies, senyor Pintat. Senyor Espot, endavant. Molt bon dia, moltes gràcies a la CEA per haver-nos convidat en aquest debat i moltes gràcies a tots els assistents. De fet, nosaltres no pensem que hi hagi una relació directament proporcional entre la fiscalitat i el PIB, sinó que més aviat pensem que la relació és inversament proporcional. No? És per això que ja vull dir d'entrada que nosaltres, des de Demòcrates Independents, ni augmentarem els impostos ni crearem noves figures tributàries. A diferència d'altres partits que avui ens acompanyen aquí, nosaltres no augmentarem els impostos. En primer lloc, perquè hem demostrat que els ingressos de l'Estat, i ara hi feia referència el senyor Pintat, són suficients si es fa una política pressupostària que sigui equilibrada. Per exemple, en els últims 4 anys en el seu conjunt, el govern ha tingut un superàvit de caixa de 16 milions d'euros, i a més perquè pensem que, a diferència també del que diuen altres formacions polítiques, no entenem que la nostra fiscalitat sigui injusta o poc progressiva. No? Un exemple molt concret seria l'IRPF, on hi ha un mínim exempt de 24.000 euros anuals, que és un dels mínims exempts més alts que hi ha, i això fa que només un de cada 4 assalariats pagui IRPF, entre altres exemples que després detallaré. Moltes gràcies, senyor Espot. Comença el debat. Doncs, de quina manera pensen o quines mesures pensen aplicar per tal d'aconseguir aquests objectius que ens estaven plantejant? Si van demanant la paraula, ja aniré donant el... Qui vol començar? Senyor López. Jo per explicar amb una mica més deteniment el que feia a la meva intervenció, en relació al frau fiscal i a un pla d'inspeccions fiscals que no s'entendre és del tot necessari, perquè jo crec, vostès són empresaris, jo també sóc un professional, que qui paga els seus impostos, i estic convençut que la majoria de gent en aquest país els paga, vol tenir la tranquil·litat que tothom els està pagant. I nosaltres entenem d'una banda que fa del tot necessari
una actuació més directa per part de l'Agència Tributària. Hi ha empresaris, hi ha persones físiques que no presenten les seves declaracions fiscals i després, com deia abans, hi ha un model de frau fiscal que és absolutament caduc. L'actual llei permet o tipifica com a frau fiscal 75.000 euros com a delicte. Això equival a 750.000 euros de beneficis. Això és un import que es pot considerar elevat, però que és del tot raonable. Estem parlant d'un empresari que presenta regularment les seves declaracions. El que jo em demano és perquè hem de regalar 750.000 euros de beneficis o empresaris que estan en el nostre sistema únicament per tenir devolucions, persones que estan ocultant o que tenen potser una caixa B dins de la seva comptabilitat, on el que es manifesten que no estem parlant d'errades o de fraus, sinó que estem parlant d'una intencionalitat d'enganyar l'Agència Tributària. Jo crec que aquest és el principi essencial. Estar segurs que en el nostre país tothom paga els impostos de manera adequada i que ens dotem dels mecanismes a nivell de l'Agència Tributària i a nivell de la legislació per poder-hi fer-hi front. Perdó. I avui en dia no existeixen ni les qüestions legals, acabo de seguida, ni una agència tributària activa que ens garanteix a tots que els impostos es paguen correctament en el nostre país. Senyor Clavera, penseu que volia intervenir? Sí, nosaltres, des d'Units pel Progrés, apostem per... tributària també, en el sentit de que nosaltres considerem que ha d'haver més vigilància de compliment del pagament dels impostos i sobretot el que nosaltres volem és que els diners públics es gestionin correctament perquè generin un veritable increment del benefici social. Nosaltres entenem que els salaris han de ser superiors, els salaris dels treballadors, perquè ha d'haver una dignitat. Sí, potser serà més fàcil així. Endavant. Gràcies. Sí, gràcies, Noé. Nosaltres veiem que amb els salaris que hi ha actualment són salaris que no es pot mantenir, doncs, no són acorde amb les necessitats de la vida d'Andorra i per tant nosaltres apostem per aquest increment salarial, però a més nosaltres els diem als empresaris, els diem a vostès que salaris millors pels treballadors van en benefici de l'empresa, és a dir, els treballadors millor retribuïts, els treballadors que tenen una major implicació amb l'empresa, és a dir, que estan colze a colze treballant amb l'empresa, doncs té uns millors resultats per l'empresa. Nosaltres el que farem és aquestes petites i mitjanes empreses que efectivament poden tenir en certa manera una dificultat per assolir aquest increment salarial, el que nosaltres proposarem és que des de l'administració pública, des del govern, impulsarem mesures per ajudar a la petita i mitjana empresa perquè aquestes empreses que no poden, com dic, assolir aquest nivell salarial que nosaltres marquem en 1.400 euros, doncs que pensem que és un salari anem bàsic, acabant, doncs, sí, acabo, perdó, Noé, siguin ajudades per part de l'administració perquè puguin complir amb aquesta mesura salarial que nosaltres proposem. Senyor Nomen. Sí, quant a concretar mesures fiscals per reactivar l'economia, nosaltres presentem les següents. Primer, crearem una normativa d'immigració pensada per les grans fortunes amb una exempció d'IVA durant 10 anys per les rendes de fora d'Andorra. Això ens permetrà fer venir aquí gent de molt poder adquisitiu per desestacionalitzar el comerç, desestacionalitzar l'activitat. La nostra economia necessita activitat. Hem fet fora el turisme financer. És qüestió de retrobar-nos amb els generadors de riquesa d'arreu del món. Primera, aleshores, crearem societats específiques per fer una bona gestió dels patrimonis familiars, facilitarem la creació de family offices, crearem els trusts no financers, crearem la figura de trust no financer més competitiva que hi haurà i establirem també les fundacions privades d'ús privat per estructurar perfectament els patrimonis familiars emprenedors. Una altra línia de fiscalitat per reactivar l'economia és que nosaltres avisem a tothom que l'acord d'associació comporta un IVA del 15%. Avui hem vist un article que fins i tot ha sortit la ministra d'Exteriors
cobrint el candidat Xavier Espot, el Bon Dia. Jo immediatament he fet un article de resposta a l'altaveu on explico fil per randa els profunds errors que s'estan fent amb la negociació amb la Unió Europea. Un acord d'associació, com tots els acords d'associació que ha signat la Unió Europea amb tots els països de l'Europa continental, comporta un IVA del 15%. I això, no sé per què, ho oculten, però la realitat és aquesta. Nosaltres avisem d'això i la solució que donem és no ens precipitem amb l'acord d'associació. Tenim la sort que el Regne Unit està obrint un camí molt interessant basat en tractats de lliure comerç. No ens precipitem, mirem com evoluciona aquesta via els tractats de lliure comerç que ens permetrien una sobirania absoluta sobre la nostra fiscalitat. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Menem. Per al·lusions, no sé si el senyor Espot vol contestar i després el senyor Jordi Gallardo i el senyor Roig. Sí? El senyor Gallardo, endavant. Sí, moltes gràcies. En primer lloc, el primer compromís és mantenir elegir el 4,5%. Els sectors més madurs de l'economia andorrana no podrien suportar un augment d'aquesta figura impositiva. Hem d'entendre, i així ho defensem nosaltres, que la fiscalitat ha de ser un incentiu també a l'economia i no una via per recaptar més. Plantegem també una modificació de l'impost de societats. Hem d'intentar recuperar algunes de les deduccions que s'han eliminat aquesta legislatura i que, en canvi, d'altres estats de la Unió Europea mantenen amb una fiscalitat homologable, i algunes d'aquestes deduccions poden donar oportunitats a noves nínxols de mercats, a noves empreses que es vulguin instal·lar. I torno a insistir, parlarem durant el bloc de la CAS, però no és un nou impost, però sí que representarà un augment de la pressió fiscal quan abordem el tema de les cotitzacions. Per tant, s'han de plantejar alternatives que minimitzen també l'esforç que potser tocarà fer amb el tema de la contribució de la CAS. Com? Doncs amb d'altres deduccions que es poden plantejar a les empreses del país, per empreses de nova creació, per contractació, també doncs, per el finançament o l'esponsorització o el mecenatge que es puguin fer en projectes culturals, i també doncs, per aquelles empreses que tinguin un pla de compromès de sostenibilitat amb el medi ambient, amb mesures d'energies renovables i d'optimització doncs, de tots els recursos. Creiem doncs, que aquesta pot ser una bona via. No podem permetre que Andorra superi aquesta barrera del 25% de la pressió fiscal que tenim avui, perquè insisteixo, com he dit en la meva primera intervenció, avui dia països ja homologats dins de la Unió Europea mantenen, fins i tot, o tenen una pressió fiscal per sota del que avui tenen les empreses i les persones d'aquest país. Senyor Roig, endavant. Sí, de fet volia aprofundir en les nostres propostes doncs, a nivell de fiscalitat, però em penso que deixaré aquesta intervenció per un moment posterior, perquè el senyor Nomen ha introduït una qüestió doncs, que m'agradaria contestar. Penso que no hauríem d'admetre de cap de les maneres que certs lobbies pretenguin intoxicar l'opinió pública, i ho dic així de literal, doncs per desvirtuar el debat llançant informació que senzillament no és certa i que només va dirigida a sembrar el dubte entre tots vostès. Número 1. Andorra no està negociant de cap manera la seva integració, la seva adhesió a la Unió Europea, i penso que això és molt important de deixar-ho ben clar. Andorra el que està fent és negociar un acord d'associació amb la Unió Europea, que és una qüestió ben diferent. I aquest acord d'associació, i ara ho embranco amb aquest tema de fiscalitat, aquest acord d'associació no comporta l'obligatorietat d'assumir els temes de fiscalitat, ni tampoc la directiva 2018/912 de situar un IVA al 15%, perquè aquesta qüestió només és d'aplicació per als països membres de la Unió Europea. Això vostès ho han de tenir ben clar. De fet, aquesta directiva diu explícitament en el seu article 4, que els destinataris de la directiva són els estats membres, i Andorra no està negociant la seva inserció dintre de la Unió Europea com a estat membre, està negociant un acord d'associació. No voldria entrar en una picabaralla sobre si 15% d'IVA sí, 15% d'IVA no. Entenc que el senyor Nomen té dret a fer una curta rèplica i continuem amb el torn de paraula que ja hem atorgat. Sí. En primer lloc, m'han dit moltes coses a la meva vida, menys lobby, no? Però bueno, nosaltres som independents, no representem a ningú. Ni que ningú es preocupi per això. Aquests arguments són molt vàlids, els respecto, però demano a tothom que miri els acords d'associació
de tots els països continentals amb la Unió Europea, tots ells tenen l'IVA del 15%. I exigeixi el darrer d'Ucraïna, que fa una remissió directa a la directiva que vostè ha mencionat i l'obligació de respectar-la. Res més. Senyor Espot. Sí, en el moment és que no hi ha cap acord d'associació tipus. Els acords d'associació són ad hoc amb les persones o amb els països amb els quals s'estan negociant. Per tant, jo crec que la referència a Ucraïna és desencertada des del meu punt de vista. En qualsevol cas, jo no voldria centrar el contingut d'aquest bloc només en aquesta qüestió. A més, jo crec que després tenim un bloc específic sobre Unió Europea i jo crec que ens hem de centrar més concretament en la qüestió de la fiscalitat. Sí que m'agradaria fer un incís sobre algunes consideracions que s'han fet i després faré unes consideracions més de caràcter general. El senyor López ha parlat, doncs, de la tipificació del delicte fiscal. Jo sóc coneixedor, doncs, que per part de la CEA i per part d'altres entitats i organitzacions empresarials del país hi ha una certa preocupació al tomb de com ha quedat tipificat el delicte fiscal i, per tant, doncs, si els ciutadans ens revaliden la confiança i, per tant, jo tinc la possibilitat de ser cap de govern, el que sí puc dir, doncs, és que, evidentment, jo tindré la porta oberta a valorar conjuntament amb els interlocutors socials, doncs, si escau polir el redactat que actualment conté el Codi Penal en aquesta matèria. Sí, però, que volia dir que tots plegats també hem de tenir molt clar que hi ha d'haver unes línies vermelles i, evidentment, doncs, malgrat, doncs, es pugui polir aquest redactat, jo crec que no podem obviar que, en tot cas, hem de tenir la garantia que aquest redactat sigui un redactat homologable internacionalment i, per tant, acceptat pels organismes internacionals dels quals fem part. Pel que fa a la proposta que ens ha fet el senyor Nomen, si ho entès bé, d'una exempció de l'IVA per les empreses que s'instal·len al país, suposo que volia dir l'IGI, no? Ah, d'acord, doncs potser després ens ho explicarà amb més detall i per tant, doncs, ho entendré millor. En qualsevol cas, jo sí que volia dir des d'una perspectiva més general que estic particularment preocupat per algunes propostes que es contenen en alguns programes electorals i particularment en el programa electoral del PS, no? Perquè jo crec, doncs, que poden suposar un detriment importantíssim a la competitivitat del nostre país i precisament, doncs, a l'atracció no només de residents estrangers, sinó també d'empreses estrangeres i d'inversió estrangera en el seu conjunt, no? Jo crec, doncs, que proposar un nou tram del 20% de l'IRPF per a aquelles persones, doncs, que cobrin 144.000 euros anuals, gravar doblement els dividends de les societats per la via de l'impost de societats i de l'IRPF, o gravar les SICAFs a l'alçada del 10%, quan la majoria dels països del nostre entorn, les SICAFs, que són un mecanisme, diguem, molt poc utilitzat a Andorra, però en els països del nostre entorn la tributació de les SICAFs són molt baixes, jo crec que seria un greu error, no? Per tant, des d'aquest punt de vista, nosaltres evidentment no podem subscriure aquestes propostes i, repeteixo, nosaltres defensem no augmentar els impostos ni crear noves figures tributàries perquè creiem, doncs, que la competitivitat fiscal d'Andorra és un dels pilars del nostre atractiu i també és un dels pilars de la cohesió social perquè, repeteixo, el nostre sistema tributari tal com el tenim i que està perfectament completat és un sistema equitatiu i just per tots els nostres ciutadans. Escoltem el senyor Pintat i després per al·lusions i aprofitant el seu torn de paraula el senyor López i el senyor Clavera. Senyor Pintat, sí, gràcies. Ja que anem saltant de temes en temes, doncs també aprofitaré... Passi recapitulatiu. No, ja ens centraré en fiscalitat, però primer ens centraré fent una prèvia i em referiré a el que ha dit el senyor Cadena. El que jo personalment he viscut aquesta última legislatura m'ha posat clarament en evidència la fragilitat de lo que és el nostre país. Una senzilla nota ens ha desestabilitzat totalment. I a partir d'aquí tot ha sigut un conjunt de dos propòsits. Quan s'han referit al tema del delicte fiscal, s'han entrat lleis a ram i a vela. Tal com està ara, si encara s'ha pogut corregir, van ser per les esmenes que es van presentar del nostre grup d'Unió Laboradiana i Independents de la Massana. I ho dic clarament perquè això no es pot continuar legislant així, no es poden fer més lleis. Com més lleis fem d'aquesta manera, més despeses ens fiquem, més obligacions i més drets ens retallem. Aquest és un primer punt important. Perquè si la fiscalitat, i ara entro en el tema de la fiscalitat, té que ser per incentivar l'economia, i el primer que ens han de posar d'acord és quins pilars de l'economia i com els volem incentivar, perquè el tercer és una recaudació, i volem atreure valor afegit a noves empreses o a nous sectors, i volem captar talent, per tant, la fiscalitat s'ha d'encarar cap aquí. I el primer principi que es volen tenir en fiscalitat és que sigui generadora de seguretat jurídica. I això, avui dia, no ho veiem. Per tant, la nostra proposta, abans d'entrar
a detallar impostos i propostes, és s'ha de crear un òrgan consultiu. Aquest òrgan consultiu ha d'atendre el que són les sugerències dels nostres ciutadans i dels empresaris. No es pot anar directament a l'agència tributària, que falta, i que són bons professionals, però que falta una maduresa, diguem-ne, perquè ha entrat tot nou, es necessita un òrgan a part. Amb aquest òrgan, també és un òrgan que ha de permetre acords i consultes prèvies. No es poden trobar avui dia que es facin consultes vinculants i que siguin evolutives. Això fomenta la inseguretat jurídica. Si no tenen seguretat jurídica, no cal que parlem de fiscalitat. Aquest és el primer punt. Senyor Pintat, si no, li sembla... Sí, sí, i acabo. I per últim, el que han de procurar, el que han de procurar és que les agències i aquest òrgan consultiu sigui cooperador amb els ciutadans. No sigui hostil. No hem de copiar models de fora. La gent d'Andorra, senyor López, no són defraudadors. No pot fer aquestes afirmacions. No pot estar insultant tot el teixit productiu d'aquí. No pot estar faltant a la gent d'aquesta manera. Això no és així. La gent va amb voluntat. La gent participa. La gent es troba en un sistema que ve de nou i que no hi ha maduresa i que ha d'evolucionar. I s'han de donar garanties. Per tant, el primer és seguretat jurídica. El segon, posem-nos d'acord on volem anar perquè no podem estar canviant tantes vegades de sistemes fiscals. Si no, no ens sortirem. I per últim, definim quins impostos i després entraré a detallar-ho. Moltes gràcies, senyor Pintat, senyor López, per al·lusions i perquè m'imagino que té coses a dir. Hi ha coses a comentar. En primer lloc, amb el que deia el senyor Espot en relació al frau fiscal, com tantes coses, doncs ara diuen coses que no han fet al llarg de la legislatura. Sap vostè perfectament que aquest descontentament per part de les confederacions empresarials fa temps que dura i hem tingut un govern que ha sigut tolerant amb el frau fiscal. I un govern que no està receptiu a aquestes modificacions que es demanaven i un govern que no ha posat prou recursos a l'agència tributària. Senyor Pintat, segurament, per sort, hi ha un gran percentatge d'empresaris que no són defraudadors, però posis una mica al corrent que al nostre país hi ha defraudadors i perjudiquen i molt les arques públiques i perjudiquen i molt la nostra economia. En relació al debat de l'IVA, ja el tindrem amb el tema de la Unió Europea, el senyor Nomen continua amb la seva voluntat de confusió, el nostre compromís en tot cas és mantenir l'IGI el 4,5% a la propera legislatura i mantenir l'impost de societats al 10% i no modificar el tipus de l'impost de societats. Sí que entenem necessari canviar el sistema de bonificacions, pensem que l'actual sistema de bonificacions és massa generós, particularment amb les empreses que fan o tenen capacitat inversora, la qual els permet finalment no pagar impostos. Pensem que hi han d'haver-hi bonificacions per creació d'empreses, per ajudar els emprenedors, és a dir, bonificacions que ajudin a desenvolupar determinats negocis, però no unes bonificacions que al final l'únic que fan és que les empreses que tenen més capacitat inversora no paguen impostos. I en relació a les seves consideracions amb l'IRPF, deixem que digui diverses coses. No sé si vostè comparteix, imagino que sí, que les SICAPs, és a dir, les persones que tenen més fortunes i més diners del país, paguin un 0% a la SICAP i paguin un 0% quan es distribueix els dividends o es diverteixen els resultats cap a la seva renda física. Vostè està defensant un model en què les persones que més tenen en aquest país paguen 0%. I en el tema de l'impost de societats i l'impost de la renda, no hi ha doble tributació, una cosa és la societat, quan els dividends passen cap a la persona física és una altra realitat econòmica, a tot arreu tributen, a tot arreu tributen. També vostè està permetent que persones que tenen empreses, persones que tenen societats, que obtenen dividends, tenen IRPFs també al zero. Per tant, vostè defensa un model fiscal en els que més tenen paguen zero, alhora que després, com hem debatut llargament al Consell, li falten 50.000 euros per la podologia o no té recursos per ficar una tretzena paga dels funcionaris. En aquest país els que més tenen paguen zero i evidentment aquest és un model que per nosaltres és del tot inacceptable. Senyor López, senyor Espot, per al·lusions molt, molt, molt breument perquè té la paraula el senyor després. Senyor López, jo no ho comparteixo. Primer perquè els que més tenen paguen més.
Vostè sap que les SICAVs són una institució molt, molt minoritària al nostre país i del que es tracta és de que siguem competitius. El que vostè no pot defensar, des del meu punt de vista, és imposar les SICAVs un 10% quan els països del nostre entorn les estan imposant a una tributació baixíssima. Jo crec que això posaria en entredit la nostra competitivitat i el nostre creixement econòmic, i és des d'aquest punt de vista que jo no estic a favor de la seva proposta. Tampoc li puc acceptar que digui que el govern ha tolerat el frau fiscal. Jo crec que precisament moltes de les queixes que ens han arribat per part dels empresaris és potser a vegades una actitud que ells legítimament, tot i que el govern potser no ho ha compartit, consideraven doncs potser massa incisiva. Per tant, doncs, jo crec que vostè no pot dir que nosaltres haguem estat tolerants amb el frau fiscal. I a mi no em serveix l'exemple de que els altres països, evidentment en la majoria dels països, els dividends tributen per impost de societats i després per IRPF. Molts altres països també hi ha un impost de successions, en molts altres països també hi ha un impost del patrimoni, un IRPF del 40% o un impost de societats del 30%. Aquest no és el model, aquest no és el model que nosaltres defensem. És molt preocupant que el senyor Espot interpreti malament el tema de les SICAPs. Nosaltres no canviem el tipus de les SICAP, mantenim a zero. El que no acceptem de cap manera és que la distribució dels resultats de les SICAPs a les persones físiques també paguen zero, perquè zero més zero, senyor Espot, fa zero. Les persones que més diners tenen en aquest país paguen un 0% d'impost gràcies al seu model fiscal. Senyor Clavera, endavant. Sí, moltes gràcies. Aviam, nosaltres el que hem constatat és que per part de demòcrates d'Andorra no hi ha un model econòmic i per tant no hi ha un model fiscal. És a dir, doncs han estat 8 anys per crear un model econòmic i ara, quan hem arribat nosaltres i fem una proposta que diversifica el teixit productiu, demòcrates ens l'ha copiat. És a dir, clar, és que és així, senyor Espot, no rigui, senyor Espot, és així. Aviam, nosaltres la proposta... Sí, ha fet riure el senyor Pintat i tot, eh? Les zones franques, senyor Espot. Però, aviam, senyor Espot, si vostè ens ha copiat a nosaltres, nosaltres estem contents. Estem contents de que ens hagi copiat. Però sap què passa? Que vostè ha anunciat que faria dues zones franques, però no ha explicat com funcionaran aquestes dues zones franques. Jo li explicaré ara. Miri, aquestes dues zones franques, doncs, funcionaran de la següent manera. S'instal·laran empreses... doncs que seran empreses tecnològiques i d'I+D, empreses de comerç internacional. Però vostè hauria de saber quina fiscalitat s'aplicarà a aquestes empreses. Vostè no ho ha vist al seu programa, i jo li explicaré perquè nosaltres ho tenim al nostre programa. En aquestes empreses, en aquestes zones geogràfiques, zones en les quals no estaran les empreses subjectes a pagament arancelari, doncs s'aplicarà una fiscalitat progressiva que serà des de l'1% fins al 5%. En aquestes zones, doncs, les empreses, si bé no hi haurà una recaptació important, què guanyarà Andorra? Guanyarà increment del PIB. Per què? Perquè hi haurà més llocs de treball que seran del país, d'acord? I això farà que no entrin... en aquestes zones l'activitat que es realitzi no entrarà en conflicte amb l'activitat que es realitza en la resta del país, perquè seran activitats totalment diferenciades. I el que es farà en aquestes zones, doncs, és incrementar l'IRPF, perquè hi haurà una major recaptació d'IRPF, i a més, doncs, això donarà lloc al moviment intern de l'economia del país. Les empreses només pagarien impostos indirectes a la sortida de la mercaderia. Cal destacar que la legislació de la Unió Europea, i vostès evidentment no en parlen al seu programa, perquè no saben vostès que aquesta proposta nostra va en la línia del codi duaner de la Unió Europea, perquè els nostres experts ens ho han dit de la Comissió Europea. Nosaltres hem estat en contacte amb la Comissió Europea i hem sabut que aquest encaix és perfecte pel país. Per tant, finalment, estic content de que s'afegeixin a la nostra proposta, si bé no la tenen desenvolupada. Queden 2 minuts per acabar aquest bloc, el senyor Roig, i després el senyor Amena acabarà. Sí, aquesta darrera intervenció em suggereix que potser la qüestió de la fiscalitat hauria de ser objecte de copyright, per evitar més que res. Potser també podria ser, doncs, un avantatge per tirar endavant amb certs temes.
equitativa, justa i sobretot doncs, que doni seguretat. No? Senyora, nomen endavant. Sí. Des d'Andorra Sobirana entenem que l'empresariat no necessita ni més fiscalitat ni seguir com estem ara, perquè no podem seguir com estem ara perquè el creixement econòmic està aturat. No? El que necessitem és que utilitzar la fiscalitat com a eina de dinamització de l'economia. Per això nosaltres insistim que el que farem és una legislació, una modificació de l'IRPF, no l'impost de societats, de l'IRPF, de forma que els nous residents que vinguin aquí, persones físiques, no societats, tinguin una exempció durant 10 anys de l'IRPF de les rendes de fora d'Andorra, com fa Portugal, com fa Reino Unit, com fa molts territoris. Crearem les societats per dinamitzar que vinguin aquí consumidors d'alt valor afegit que vulguin gestionar degudament el seu patrimoni. Crearem les figures dels trusts no financers, de les fundacions privades d'interès privat. Facilitarem la creació de family offices. En definitiva, facilitarem el funcionament de les persones generadores de riquesa perquè hi hagi un repartiment de riquesa per tot Andorra. Andorra no necessita seguir el mateix model fiscal que hi ha ara, no necessita a veure qui considera que l'andorrà és més defraudador o menys defraudador. El que l'empresa andorrana necessita és consumidors, usuaris, generadors de valor, consumidors, usuaris amb poder adquisitiu i dinamitzar l'economia andorrana. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Nomen. Fa dies que obrim, en aquest cas, que preocupa la sostenibilitat de la CAS i amb això obrim el segon bloc. És per això que la CEA proposa un pacte entre totes les forces polítiques que permeti garantir el sistema de salut i de jubilació en el futur. La despesa sanitària mitja ha passat de 862 euros per persona l'any 2006 als 1.295 euros el 2016. Si continuem en aquesta línia, tot ens fa pensar que l'any 2026 estarem al voltant dels 2.000 euros per persona per despesa sanitària mitja. La CEA aposta per equilibrar la despesa i els ingressos i està molt preocupada pel dèficit que genera cada any. Quines mesures concretes, i comença el senyor Josep Roig, dels Progressistes SDP, a fer doncs, les seves aportacions. Quines mesures concretes preveuen per racionalitzar la despesa? Mirin, tots vostès saben que dissortadament doncs, les desigualtats socials augmenten dia a dia, que els rics dissortadament són més rics, els pobres són més pobres i que les condicions de treball doncs, cada cop són més precàries. No? I quan els beneficis es redueixen, doncs, vostès els empresaris el que acostumen a demanar doncs, és una reducció d'impostos per poder ser més competitius. No? I és en aquesta situació que existeix la tendència, doncs, que nosaltres no compartim, de retallar prestacions de la Caixa Andorrana de Seguretat Social, no? I en conseqüència doncs, de perjudicar aquells que estan més desafavorits, aquells que més ho necessiten. No? I el que està avui en joc, jo penso que va més enllà doncs, de la sostenibilitat de la CAS, que sens dubte pensem que cal garantir, sinó que el que està en joc realment doncs, és la dignitat i la protecció de les persones més desafavorides. Moltes gràcies, senyor Roig. Senyor Gallardo, comença el seu minut. Sí, moltes gràcies. Evidentment, doncs, som partidaris d'un pacte d'estat doncs, per donar una resposta al problema de la sostenibilitat de la Caixa Andorrana de Seguretat Social, però és que ja ho vam dir al desembre del 2017. I pensem que realment doncs, en aquell moment s'hauria d'haver començat a abordar algunes de les decisions que ja van sortir del Consell d'Administració de la CAS després dels estudis actuarials que van apuntar ja quina era la realitat, quina era la foto de les finances i de la sostenibilitat de la nostra Caixa Andorrana de Seguretat Social i quines mesures, en opinió del Consell d'Administració de la CAS, s'havien d'analitzar, tant pel que fa a la branca de malaltia com pel que fa a la branca de jubilació. Per la branca de malaltia és evident doncs, que cal insistir en una millor gestió per detectar les fuites del sistema, després detallarem, i per a la banca de jubilació algunes de les mesures que aportin més ingressos per poder fer front al pes que tenen les jubilacions. Moltes gràcies, senyor Gallardo. Senyor López, comença el seu minut. Sí, la nostra proposta en aquest punt que es conté al programa és un pacte social i polític per la sostenibilitat de les pensions. Pensem que és una feina que ha d'anar molt més llarg del que ha de ser la propera legislatura.
Jo crec que es fa del tot necessari un compromís entre totes aquelles forces polítiques que obtinguin representació parlamentària l'endemà de la sessió constitutiva per sentar-nos plegats, compartir els estudis actuarials. Hi ha una part d'aquesta feina que té un component potser més numèric que polític. Jo penso que hem de posar tots els números damunt de la taula. Demòcrates per Andorra no ho ha volgut fer, ens ha enviat els estudis actuarials en PDF, crec que no és una manera molt seriosa de treballar. Jo penso que hem de compartir tots aquests números, els hem de posar damunt de la taula i hauríem de ser capaços, amb un tema com aquest, com s'ha fet en tants d'altres països, d'arribar a acords a 10, 12, 20 anys vista, fins i tot, perquè independentment de quin sigui el partit polític que governi doncs, amb els anys a venir, hi hagi un compromís ferm per part de les principals forces polítiques en aquest sentit. Moltes gràcies, senyor López. Senyor Claveres, al seu torn. Sí, gràcies. Nosaltres, des d'Units del Progrés d'Andorra, el que proposem és que tots els assalariats coneguin claríssimament quin és el seu nivell de pagament i quin és el retorn que tindran a nivell de la pensió. Nosaltres entenem que les pensions de les persones han de ser dignes, és a dir, nosaltres no veiem que una persona pugui viure amb una pensió de 300 euros. Nosaltres som totalment contraris a les ajudes socials, que el que fan és complementar aquestes pensions i no són realistes. Nosaltres veiem que el sistema anterior en el qual es podia pagar pels punts és un sistema molt millor, és un sistema que és el sistema suís. A la casa hem anat a pitjor. Nosaltres hem d'anar a millorar la casa. Nosaltres hem d'anar a gestionar-la millor. Nosaltres el que veiem és que s'estan contractant a la CAS, i el Demòcrates ho està fent, contractant persones a sous astronòmics per gestionar els fons de pensions. Gràcies, senyor Clavera. Senyor Pintat. Sí, gràcies. Si la CAS és sostenible, no és sostenible directament. Com se fa perquè sigui sostenible? Intentant generar creixement econòmic i corregint les ineficiències. I el creixement econòmic, com estàvem parlant del tema de fiscalitat, és un dels punts cabdals. Per tant, aquí hi tornarem al tema de fiscalitat, per nosaltres la tercera via. És important que hi hagi un impost sobre les societats que sigui més senzill i un impost d'IRPF també més senzill, perquè pel volum que avui dia es recaude aquí a Andorra són masses complexos i compliquen la vida dels ciutadans. I paral·lelament, per estar homologats amb les normes i sortir de les llistes, es van suprimir els règims especials. Suprimir-los era correcte per sortir, però també se'n podia implementar de nous. I per tant, les accions de que són del Plan BEPS, en concret l'article 5, i crec que també s'hi referia el senyor Nomen, és on se permeten introduir noves figures que es poden servir per a aquest concepte. Per tant, és clau, i el gran error de la CAS, el gran error de la CAS, ve d'una llei del 2008, que ja es va avisar al seu moment, que portaria aquestes conseqüències. Gràcies, senyor. I amb aquesta situació que ens trobem, per tant, la primera cosa que s'ha de fer és revisar aquesta llei del 2008 i veure la gestió. Senyor Esport, endavant. Sí, gràcies. Quan parlem de la CAS, jo crec que hem de distingir dos grans blocs, no? D'una banda, intentar contenir el dèficit sanitari, per tant, la branca malaltia o la branca general, i d'altra banda, el gran repte de la sostenibilitat del sistema de pensions, no? Pel que fa a aquesta primera vessant, jo crec que quan parlem de salut pública no em sembla encertat, no, parlar de dèficit. De fet, no parlem del dèficit del cos de bombers o del dèficit del cos de policia, no? Jo crec que s'ha de parlar més aviat de despesa, no? Perquè pretendre que un pilar bàsic de l'estat de dret, no, com d'estat de dret democràtic i social com la sanitat, tingui un dèficit zero, a mi em sembla que és poc realista, i això ho hem de dir, no? Ara, això no vol dir, evidentment, que no ens hagi de preocupar l'augment de la despesa sanitària. De fet, ja fa diversos anys que s'estan aplicant mesures de racionalització i de bona gestió, i aquesta corba d'augment de la despesa ja fa anys que s'ha anat aplanant. Només unes xifres molt concretes, i després parlaré de la, o en un proper torn d'intervenció, parlaré de la branca de jubilació. El 2001 la despesa sanitària era de 58 milions d'euros, i el 2016 aquesta despesa ascendeix a 146 milions d'euros. Ha crescut 151% en 15 anys, un augment de mitjana del 6%. Però també penso que és important assenyalar, acabo de seguida, que no s'ha repartit de forma igual. De fet, el 2012 va ser el primer any en què la despesa sanitària va baixar respecte de l'any anterior, i la reducció acumulada entre el 2011 i el 2016 ha estat del 4%. Per tant, crec que aquest és el camí que hem de proseguir. Disculpi. Hi ha tres recomanacions cabdals que surten o que de l'estudi actuarial en temes com l'increment de les cotitzacions, l'increment de l'edat de jubilació i també l'ajustament del valor del punt. Sí. Ai, perdó, perdó, mil perdó. No, ara el directe li tinc mania. Ja hi estic acostumat. No pateix.
però el d'excloure el nom és ja una tradició. Li dono 10 segons més, senyor Nomen, no s'enfadi, va. Quan vulgui, endavant. Vinga, va, 10%. Va. Tots ens fem grans i tots estem malalts un moment o altre de la nostra vida, i per tant, la CAS, tots estem d'acord que ha de funcionar, i cap polític dirà que no ha de funcionar, no? Això és evident. El que és trist és veure que entrem en dinàmiques de gestió de la misèria o de la decadència, a veure quin s'han desvestint per malvestir-ne un altre. Això només s'arregla d'una manera, la CAS. Que hi hagi més massa salarial, i perquè hi hagi més massa salarial per càpita, és clar, necessites crear més valor afegit. No n'hi ha altra. Per això nosaltres hem proposat les propostes de dinamització de l'economia, que això és cabdal. I després l'altre tema que hem de parlar de la CAS és l'acord d'associació a la Unió Europea implica tota la part de coordinació de la seguretat social, és a dir, atur, pensions, maternitat i malaltia està coordinat amb la Unió Europea. La gent que, els que venen de fora s'estableixen aquí, tenen els mateixos drets que els que estem aquí. I la CAS, amb els principis de coordinació, no és viable, ha de pujar fins al 35%. Feu els números i són aquests. Com és pràcticament a tots els països de la Unió Europea i als països associats. Gràcies. Gràcies, senyora Manuel. Les meves disculpes, senyor Clavera, obre el torn. Sí. Aviam, en relació a el que el senyor Nomen explica ara, nosaltres ho hem valorat des de la nostra candidatura, el tema social i les repercussions que tindrien la signatura d'aquest tractat bilateral d'associació, aquest tractat internacional, i nosaltres tenim la solució, perquè nosaltres sabem perfectament que negociar amb Europa té unes contrapartides, és a dir, Europa, efectivament, com diu el senyor Nomen, haurem d'assumir uns costos a nivell de la seguretat social, però el que hem de fer negociant amb Europa és que aquestes persones que tindrem que assumir que són persones turistes de la Comunitat Econòmica Europea, de la Unió Europea, perdó, que vindran i que nosaltres tindrem que pagar la despesa sanitària que tinguin si tenen un accident d'esquí, etc, etc, hem de negociar amb la Unió Europea un reemborsament d'aquests pagaments. És a dir, és una qüestió que ningú ha parlat en el programa, perquè això és una qüestió que s'haurà d'introduir en la negociació, perquè no és un final, com diu el senyor Nomen, que no tenim alternatives. Hi ha alternatives a Europa, però hem de negociar-les bé. Després parlem. Sí, a mi m'havia recollit escoltar una mica si la proposta que s'ha efectuat d'aquest pacte d'estat nacional doncs és benvinguda per les diferents formacions polítiques, però jo crec que això és el fonamental de cara al futur. De fet, el senyor es pot recordar perfectament que des de l'any 2017 hi ha una resolució del Consell que li obliga a fer-ho, l'obliga a convocar-ho, o com a mínim a liderar-ho vostè com a ministre d'Afers Socials, i que aquesta mesura no s'ha efectuat. Com deia abans, els grups de l'oposició l'únic que hem rebut en relació a la qüestió de les pensions són unes corbes com aquestes, que sí que apunten a uns escenaris molt, molt preocupants, si aquestes corbes són reals, però com que no hem tingut accés ni als estudis actuarials ni a les diferents informacions, doncs entendran que treballar amb això és força complicat. El que nosaltres proposem és proposar i convocar aquesta taula, convocar aquest pacte l'endemà de la sessió constitutiva, i evidentment tots els grups polítics que tinguin representació parlamentària, però també els agents econòmics i els agents socials han de tenir accés a totes aquestes dades, perquè al final són dades públiques. El que no es pot fer és a la vegada apuntar escenaris tremendistes i tant sigui des del govern com que des de la pròpia CAS no prendre absolutament cap mesura. Això és incomprensible. És a dir, assenyalar aquests escenaris tan preocupants de futur i haver passat tota la legislatura sense convocar el pacte i sense haver pres cap decisió, ens sembla que és una autèntica negligència per part de Demòcrates per Andorra. El senyor Gallardo havia demanat la paraula, després el senyor. Sí, moltes gràcies. Nosaltres ho vam dir també, el desembre de 2017 ens assentarem a la taula per abordar de manera decidida i al marge dels posicionaments polítics, perquè entenc i entenem que és una decisió o és un tema que és importantíssim per a la sostenibilitat del país. Amb les cotitzacions actuals es cobreixen el 72% dels actes mèdics. I per tant, està molt bé i tots volem recuperar l'economia i que tingui més ingressos les cotitzacions de la Seguretat Social per la via de creixement econòmic, però això no arriba de la nit al dia, cal que hi hagin d'altres accions entre temps. Per la branca
branca de sanitat hi ha marge de millora pel que fa a la gestió. Ho hem vist en els últims dies, s'ha anunciat que hi ha hagut un estalvi important, però encara hi ha decisions a prendre des del punt de vista de crear uns protocols perquè tothom, tot el professional mèdic, segueixi les mateixes pautes. Acabar la cartera de serveis per saber doncs, el tipus de reemborsament que es pot donar a uns actes o a d'altres. Plantejar algunes de les decisions que han sortit del Consell d'Administració en funció d'aquests estudis actuarials i ser valents, perquè està molt bé que tots vulguem recuperar l'economia, hem sentit al primer bloc algunes de les mesures i la fiscalitat n'és una doncs, per incentivar que els ingressos de l'economia puguin anar més, però també el sistema, segons aquests números, i no hem de desconfiar, entra en tensió el 2022 i en fallida el 2037. Per tant, jo crec que no podem esperar més, hem de seure a la taula, agafar compromisos valents i, sobretot, compromisos que no només prenguin els polítics. Aquí hem de fer-ho de la mà del sector privat i del sector social perquè hi ha d'haver-hi un consens generalitzat i una conscienciació de que aquesta situació no pot anar fent-se més gran. Gràcies, senyor Gallart. El senyor Espot, havia demanat la paraula. Sense que serveixi de precedent, estic íntegrament d'acord amb el que han dit tant el senyor López com el senyor Gallardo en els seus torns d'intervenció. Crec que estem potser barrejant dues coses que són diferents, malgrat concerneixen la cas, però crec que podem caure en la temptació de confondre els nostres ciutadans. Una cosa és contenir el dèficit de la branca general, la part, diguem, de despesa sanitària, i l'altra qüestió és la sostenibilitat del sistema de pensions, que és la branca de jubilació. Per reprendre una mica el fil del que he dit abans i que no he pogut acabar, nosaltres crec doncs, que ja hem iniciat en aquestes dues últimes legislatures un bon camí de contenció de la despesa sanitària. Crec doncs, que a través de la via integrada que s'està implementant, que permetrà, reprenent el que deia el senyor Gallardo, evitar consultes innecessàries d'especialistes, regular la segona opinió o protocolitzar els actes mèdics i els tractaments, jo crec que estarem en disposició de contenir aquest dèficit sanitari, però és veritat doncs, que l'escenari del dèficit zero jo crec que és una quimera, és a dir, hem de tenir en compte que cada cop la població envelleix més, que cada cop les malalties es cronifiquen més, malalties que abans eren mortals ara es cronifiquen i també evidentment doncs, el fet que cada cop els tractaments mèdics són més costosos. No? Dit això, hi ha molt marge de millora encara per millorar la gestió i per poder contenir aquest dèficit sanitari. Pel que fa a la qüestió de la sostenibilitat del sistema de pensions, jo crec que no és tant un problema de bona gestió com de disseny del sistema. Quan es crea la CAS l'any 68, l'esperança de vida és de 72 anys i es preveu una cotització del 8% per vellesa, que no es va tocar durant 40 anys fins a la llei del 2008, en què es va pujar al 10% i ara el 2016 s'ha pujat al 12%. Sense aquests augments que s'han produït, el nostre sistema de pensions entraria en dèficit en els propers anys i no és un escenari tremendista, ho diuen tots els estudis actuarials independents. Jo crec que nosaltres ja hem començat a implementar una sèrie de bones mesures de garantia, per exemple, el fet, doncs, la garantia legal de que hi hagi d'haver un mínim en el fons de reserva de 1.000 milions d'euros i en cas contrari que s'hagi de cobrir a través dels pressupostos generals de l'Estat. Han fet aquest augment de cotitzacions l'any 2016, però evidentment, i ho he dit i ho reconec, no és suficient. Això no són solucions a llarg termini per resoldre el problema de la sostenibilitat del sistema de pensions. I jo, si em permeten, doncs, agafo el guant doncs, del senyor López i del senyor Gallardo i també sóc dels que penso que aquest pacte d'Estat jo crec que no tenia cap sentit a un any o a 6 mesos de les eleccions, jo crec que no hagués portat a res i que hagués estat, diguem, contraproduent, però jo crec que tan bon punt s'iniciï la propera legislatura, sigui qui sigui el cap de govern i sigui qui sigui el proper Consell General, ha d'agafar aquesta qüestió en mà, crear un pacte entre totes les forces polítiques per abordar definitivament la qüestió de la sostenibilitat del sistema de pensions, no, que acabo de seguida, prenent com a base, jo crec, l'informe que va elaborar el Consell d'Administració de la CAS, que vull recordar que va ser aprovat gairebé per unanimitat, inclòs el representant dels pensionistes i dels jubilats, que jo crec que apunta una sèrie de mesures que són una bona base per treballar en aquesta direcció. Disculpi. Senyor Raig, endavant. Jo el que voldria dir és que nosaltres ens oposem a fer una reforma radical, si m'ho permeten, si m'ho permeten expressar d'aquesta manera, d'un sistema que ens sembla que en general doncs, funciona, però és evident que cal garantir-ne la sostenibilitat. No? I per tant, això hem de fer-ho, al meu entendre, evitant doncs, retallar prestacions i establir, i em sumo doncs, a les paraules dels altres parlamentaris, doncs, formant part d'un pacte d'Estat doncs, per assolir la sostenibilitat del sistema. No? I parlant d'això, del futur de la CAS, a mi m'agradaria doncs, apel·lar a
una persona que fa uns mesos doncs, vam tenir aquí, en Dani Peters, que parlant precisament del futur de la gas i de la seva sostenibilitat, doncs es mostrava, compartia amb nosaltres, no? Es mostrava molt prudent sobre certes qüestions, com per exemple ampliar l'edat de jubilació o augmentar la cotització. I precisament el que ens venia a dir doncs, el senyor Peters és que calia, ho deia d'una altra manera, no? Però al final el que tots vam deduir és que calia doncs, que tant la CAS, el Consell d'Administració de la CAS, com el propi govern en aquest cas, com el propi Consell General, doncs, es posessin d'acord perquè totes aquelles mesures que s'haguessin d'implementar per fer sostenible el sistema fossin mesures en qualsevol cas doncs, que fossin consensuades. No? Això sí, sense tenir doncs, la tisora com a l'únic argument, no? I aplicant amb seny, i no des de la confrontació, sinó des d'un diàleg constructiu i un diàleg positiu, doncs, la qüestió aquesta de la sostenibilitat de la CAS, que insisteixo i comparteixo amb els companys, doncs, que cal assolir a través d'un pacte d'estat. No? Gràcies, senyor Roig, el senyor Pintat, el senyor Amin, i anirem seguint. Sí. Els tinc a tots controlats, sí. No pateixin. Senyor Gràcies. Pintat, endavant. Torno a insistir, per nosaltres el tema de la CAS és un tema de fomentar el creixement de l'economia. Evidentment que tots aquests temes, si s'aborden de forma conjunta, és millor. Però evidentment que aquesta legislatura que s'ha viscut ha sigut molt complexa. Que la figura del pacte d'estat ha estat evocada 50 vegades al mig de l'arc parlamentari. I hem vist pactes d'estat que no han anat enlloc i en temes cabdals. No és la CAS, és tot el model econòmic que l'ha de fer sostenible. Quan ara entrem a parlar dels temes de la Unió Europea, s'han plantejat pactes d'estat. Pactes d'estat que no hi vam entrar-hi perquè faltava l'essencial, perquè si no ja sap on se va. I els que estaven a dins no el subministraven. I els que estaven a dins ens diuen que no tenien informació i que, a més, que la informació que es passava a la Comissió d'Exteriors era falsa i esbiaixada. Sí, són declaracions seves, senyor López. Quan s'arriben amb aquestes situacions i aquestes conjuntures, arribes al moment que trobes que hi ha sistemes que provoquen i que retroalimenten. Nosaltres hem volgut demostrar, a nivell d'aquests 4 anys, un sentit d'enfocar les coses positivament i ser col·laboradors, perquè ens hem anat compte de lo petits i de la flaquesa que estem. Aquesta és la via. I per això Tercera Via també es presenta en aquestes eleccions. Perquè els ciutadans puguin escollir, es puguin situar a tots els nostres llocs, subsanar tot el que ha passat en aquests darrers legislatura i es permeti avançar. Gràcies, senyor Pintat. Senyor Nomen. Sí. La ciutadania i el món empresarial no necessita que els polítics s'amaguin darrere de pactes d'estat per amagar que no tenen solucions. Quan un polític no té una solució, què fa? Un pacte d'estat, una taula de treball, aleshores està i vinga canapés i anar passant l'estona. Però solucions, cap. Vostès i tot Andorra el que necessitem és que la CAS funcioni, perquè la CAS funcioni o entren diners o això no es paga. Aleshores, insisteixo, hem presentat un model de reactivació econòmica basat en atreure el talent, les persones generadores de riquesa, una riquesa que s'ha de repartir dins de tota la societat. Però sobretot tenim una altra qüestió, que el que sí que hi ha aquí, d'aquí cap allà, és un pacte d'estat per fer un acord d'associació a la Unió Europea. I amb aquest pacte d'estat per fer l'acord d'associació a la Unió Europea haurem d'incorporar totes les obligacions relatives a la seguretat social, els principis de coordinació. I això ens obliga a unes noves despeses per part de la CAS que, insisteixo, si es fan els càlculs, es situaran amb unes contribucions al voltant del 35%. I això és absolutament inviable, si a més li sumes l'IVA del 15%. I aquesta és la realitat. I es diuen, no, és que nosaltres en sabem molt de negociar i ho negociarem i ho farem millor que ningú. Fins a de la seva capacitat de negociar, eh? Ja hem vist com han gestionat els últims fiascos que hem tingut. Però sobretot, l'altre dia el comissari Mímica ho ha deixat molt clar. Aquí negociar, poca cosa, eh? Especificitats podran haver-n'hi si estan motivades i són proporcionals, si no, mercat únic, normativa única. Senyor... I miren, sisplau, només per acabar,
Miren, sisplau, quina és les contribucions de la Seguretat Social a tots els països membres de la Unió Europea i a tots els països continentals amb acord d'associació amb la Unió Europea. Gràcies, senyor. Normalment, senyor Claveres, al seu torn. Sí, aviam, la qüestió és la inversió estrangera. És a dir, nosaltres si volem que Andorra doncs, sigui un país que tingui una seguretat social que sigui sostenible, és necessari, és imprescindible que fem créixer la inversió. El model de Demòcrates per Andorra és un model esgotat. És un model que no ha aportat res al país. És a dir, no han vingut empreses estrangeres al nostre país. Una qüestió tan simple com és anar a cercar les empreses fora no s'ha fet. El model d'actua no funciona. I la nostra proposta econòmica el que farà és que hi hagi més contractació laboral, es contracti a més empleats, les empreses doncs, tirin endavant i sobretot el model de la zona franca és bàsic, és un model bàsic per diversificar la nostra economia, perquè Europa ens està demanant que diversifiquem la nostra economia. Nosaltres no podem anar a Europa sense diversificar la nostra economia, però no ho hem de fer d'aquí 10 anys, ho hem de fer ara mateix. Perquè si estem negociant amb, si estem negociant amb Europa, doncs hem de fer una negociació ben feta i sobretot aconseguir aquesta diversificació del nostre teixit productiu. La única solució és implementar aquesta zona franca que permeti que no hi hagi arancels, que permeti que s'instal·len empreses, que permeti que hi hagi més negoci a Andorra. El recordo que el bloc d'Europa serà després. Senyor López. Ben recordat. Senyor Pintat, si em permet... Potser s'hauria de posar una mica els dossiers una mica més al dia. Diu que vol modificar la llei de la casa del 2008, doncs que sàpigui que la llei de la casa del 2008 ja fa diverses vegades que ha estat modificada, una el 2014, altres el 2017, i justament aquesta és una de les qüestions que ens diferencia clarament una vegada més de Demòcrates per Andorra. El que es va fer en aquell moment ens sembla que fins i tot des del punt de vista polític, ho he dit diverses vegades, és molt covard, és a dir, no agafar el problema de sostenibilitat de la CAS i anar a tocar les pensions més baixes i anar a fer mal econòmic doncs, a les persones que més ho necessiten, doncs, com ho hem vist, el problema de sostenibilitat és el mateix damunt de la taula i el que s'ha generat és un nombre molt important de problemàtiques socials que han aparegut de manera notable al final d'aquesta legislatura. Val a dir que l'increment de pensions que proposem des del PS per donar una vida digna doncs, a les persones que han treballat tota una vida, per exemple, de 1.200 euros als 40 anys de cotització, són sempre complements no contributius que es financen doncs, amb l'aplicació de la fiscalitat justa de la qual hem parlat just amb el punt anterior. I ja molt ràpid, amb el tema del control de la despesa sanitària, la reforma sanitària ha sigut massa lenta, tot i això hi ha algunes mesures que són positives, com el metge referent, com la història clínica compartida, que nosaltres havíem recollit amb els nostres programes des de fa anys, amb els quals ens comprometem en el futur, tot i que pensem que hi ha millores a fer en la seva aplicació, que hi ha també millores a fer en la tipificació i en la facturació dels actes mèdics i de control de la despesa sanitària, i valorant la feina feta, tot i que ha arribat molt tard, pensem que cal optimitzar doncs, aquestes figures que s'han implantat. Gràcies, senyor López. Molt ràpidament per al·lusions del senyor Pintat i tot seguit el senyor Espot. Sí, gràcies. Senyor López, els dossiers els tinc perfectament al dia. Per això he anat a l'inici, a l'origen. I quan diu que ha estat tocada i retocada, aquests són els problemes que hi ha. I aquí no hi ha cap pacte d'estat. Pressupost de govern liquidat 2008, 100.000 euros de transferència a la CAS. Pressupost liquidat 2017, 38 milions d'euros. Llavors, està bé que parlem de pacte d'estat, però aquí hi ha un problema fonamental. Un, que el que has de fer en aquell moment no funciona i s'ha de revisar. I dos, el creixement de l'economia és substancial. I tres, tots aquests blocs estan relacionats amb Europa i amb tots. I és la globalitat que s'ha de buscar. Moltes gràcies, senyor Pintat. Senyor Espot. Gràcies.
Bé, jo discrepo, hem tingut moltes discussions al Consell General durant els últims anys amb el senyor López respecte de la modificació de la llei de la casa que es va fer el 2014. Jo, des del meu punt de vista, va ser una modificació assenyada i, si em permet, quirúrgica. No es van tocar les pensions de jubilació, només es van retocar puntualment les pensions invalides i les incapacitats temporals, i precisament aquestes reformes que es van introduir i que estan abastament compensades amb una llei de serveis socials que es va aprovar paral·lelament i que derivava per la via no contributiva determinats aspectes contributius, el que va permetre justament és contenir el dèficit sanitari i no agreujar la sostenibilitat del sistema de pensions. Per tant, jo crec que va ser una reforma necessària, com a mínim per donar oxigen durant uns anys, però repeteixo, el gruix del problema, el fons del problema, encara està pendent de resoldre i ha de ser una de les assignatures principals del proper govern. També vull respondre breument al senyor Nomen, perquè és veritat que ell parteix d'una afirmació certa, però després n'extreu una conclusió, diria, molt personal, que en tot cas jo no comparteixo. No? És evident doncs, que entrar en el mercat interior europeu significa establir mecanismes de coordinació en matèria de seguretat social. Ara bé, això no significa ni de bon tros que nosaltres haguem d'augmentar les cotitzacions fins al 35%. Aquests mecanismes de coordinació fa molts anys que els tenim amb els tres països amb els quals tenim una imputació de despesa més important, que són Espanya, França i Portugal, amb els quals tenim un conveni bilateral de reciprocitat i, per tant, mecanismes de coordinació extrems. I, malgrat això, no hem hagut d'incrementar les cotitzacions fins al 35%, per no dir, evidentment, que aquest és un capítol en el qual encara no hem entrat a negociar i, evidentment, nosaltres, de la mateixa manera que sabem que en matèria de lliure circulació de persones se'n respectaran les quotes d'immigració perquè s'atén a la nostra realitat demogràfica i territorial, entenem també, i així ho defensarem, que s'atenguin determinades especificitats en matèria de coordinació de seguretat social. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Espot. Per al·lusions directes, si és capaç de fer-ho molt breument, senyor Nomen, i després tot seguit el senyor Gallardo i el senyor Roig. Celebro que el senyor Espot reconegui que passem a tenir les obligacions dels principis de coordinació, ja és un primer pas, i la solució que dona és que ell serà capaç de negociar-ho. Doncs molt bé. Però què passa? Que la Unió Europea diuen de negociació poca. Per què? Mercat únic, normes úniques. I, per tant, les contribucions de la CAS tindran una tendència a l'alça. Estic segur que vostès ho negociaran tot molt bé perquè ho negocien tot molt bé. Però el que passa és que la tendència serà cap a l'alça, fins a arribar a aquest 35%, perquè amb la lliure circulació de persones a les quotes ja ho veurem si les poden mantenir i seria inicialment, però la tendència no serà aquesta. Vostè pot dir que no perquè vostè en sap més que el senyor Mímica. Però el senyor Mímica l'altre dia davant del Parlament Europeu ho va dir clarament. Era breu, eh? Gràcies. Senyor Gallardo, endavant. Bé, hi ha dades que fan reflexionar. El 15% dels pensionistes han cotitzat més de 35 anys, però el 54% dels pensionistes menys de 20 anys. I amb aquesta situació ja s'han generat uns punts adquirits per un valor de 129 milions d'euros. Si a més afegim el que deia en la meva primera intervenció, que amb les cotitzacions actuals només cobrim el 72% de la despesa mèdica, és evident que això és inajornable, però ho és ara i ho era ja a final del 2017. Si realment volem despolititzar aquest tema, en aquell moment ja es podria haver fet. I per això jo no comparteixo amb vostè la reflexió, senyor Espot, que diu no, hem hagut d'esperar que passin les eleccions per abordar aquest tema. No, aquest tema s'hauria d'haver abordat ja. I jo, a mi no em sap greu coincidir amb vostè amb aquest tema, perquè si realment ens creiem que aquest tema s'ha de fer des del consens i fora de posicionaments polítics, doncs no ens sabrà greu. En aquest cas, convido-lo a vostè a que se senti a la taula, perquè penso que amb aquest tema, i insisteixo, no només s'ha d'abordar des de l'òptica política, sinó també de la mà dels sectors socioeconòmics del país. Moltes gràcies, senyor Gallardo. Senyor Roig, és el seu torn. Sí. Deia en la meva intervenció inicial que entenia que el que estava doncs, en joc anava molt més enllà que la sostenibilitat del sistema de la CAS, que ja hem dit que segurament hauria de ser objecte d'un doncs, ampli pacte d'Estat. No? Una sostenibilitat que entenc que aquest pacte d'Estat doncs, ha de servir per poder garantir. No? I afegia a més que el que està doncs, avui dia en joc és la dignitat de les persones. No? Està en joc doncs, que posem encara més en risc doncs, els més desafavorits. No? Per això doncs, nosaltres pensem que cal situar al llindar del salari mínim les pensions de jubilació de totes aquelles persones que hagin estat treballant doncs, a Andorra i que hagin estat cotitzant per un període mínim de 10 anys. No? Primera mesura.
Segona mesura, doncs, entenem que cal incrementar també les pensions de viduïtat i de discapacitat. I finalment, tercera mesura, aquestes mesures, entenguin vostès doncs, que nosaltres les posarem sobre la taula doncs, quan estem en disposició de poder negociar aquest pacte d'Estat. No? Entenem que cal establir doncs, també una pensió temporal específica, situada al 50% del salari mínim per a aquelles persones amb discapacitat. Doncs aquelles persones amb discapacitat que es trobin entre un 33 i un 60% doncs de greu de menyscabament mentre estan no trobin una feina, mentre estan no trobin un treball estable. Penso que aquesta és la funció de la CAS. I insisteixo, amb això no dic que no haguem de buscar doncs, la seva sostenibilitat. Tanca el bloc el senyor Clavera. Sí, la nostra proposta en matèria de pensions i en matèria de pensions de viduïtat, de pensions d'incapacitat, d'invalidesa, és una proposta que ha de ser de mínim 1.200 euros. Nosaltres entenem que menys de 1.200 euros una persona no pot viure dignament al nostre país. Nosaltres apostem per la justícia social. És un concepte que és un concepte doncs, històric, el de la justícia social, que el que fa és que sigui redistributiu, és a dir, tothom ha de viure correctament. Si es necessiten ajuts socials per ampliar doncs, aquesta pensió de 1.200 fins a 1.400, que és el que proposem nosaltres de salari mínim, doncs nosaltres ho farem sempre i quan efectivament estigui justificat. Nosaltres volem que una persona que cobri una pensió de 1.200 euros i no pugui afrontar el pagament de les seves necessitats, doncs ha de tenir un ajut social. Ha de tenir un ajut social que l'equipari al salari mínim que nosaltres impulsem i implementarem. Nosaltres tenim un compromís amb el poble andorrà i nosaltres l'exercirem. Nosaltres no fem brindis al sol, nosaltres si entrem al Consell General, doncs automàticament implementarem les nostres mesures i hi haurà una justícia social al nostre país. Senyor Clavera, moltes gràcies. I encara que els sembli mentida, entrem ara en el tema d'Europa. Ens trobem immersos, com saben, en un procés de negociació amb Europa del qual la ciutadania en sap ben poca cosa, o com a mínim menys coses de les que ens agradaria saber. Els darrers anys s'ha parlat de la dificultat d'assumir el cabal comunitari, del futur del tabac, de les directrius que caldrà assumir, de les línies vermelles que es poden o no es poden traspassar, però també s'ha parlat d'oportunitats de futur. A dia d'avui falten per negociar tres aspectes cabdals: la lliure circulació de persones, la lliure circulació de capitals i la lliure circulació de serveis. Estan d'acord en continuar amb la negociació per establir un acord d'associació amb la Unió Europea? Jordi Gallardo, de Liberals d'Andorra. Endavant. Comença el seu temps. Estem d'acord en continuar les negociacions, però hem de fer una aturada i saber què s'ha negociat fins ara. El que nosaltres entenem és que no hi ha hagut la transparència suficient per explicar ni als polítics del Parlament, ni als sectors econòmics, ni als sectors socials què s'ha negociat amb la Unió Europea. I el més greu, quines oportunitats hi ha per al país i per als empresaris i les persones també en aquesta associació amb la Unió Europea. I el resultat de tot això és que a dia d'avui encara hi ha un augment de persones, de que en un principi estaven a favor d'aquest acord d'associació i segurament avui dia si féssim una consulta doncs la cosa aniria equilibrada o cap al no. Nosaltres els liberals sí que defensem aquesta via de l'acord d'associació, però conjuntament amb els sectors privats per buscar aquestes oportunitats que estem convençuts que les podem trobar. Moltes gràcies, senyor Gallardo. Senyor López. Sí, des del PS el discurs és molt clar. Sí a l'acord d'associació, però no a l'actual negociació feta per Demòcrates per Andorra. I dic bé, feta per Demòcrates per Andorra, perquè fa un any i mig que ens han exclòs a tots d'aquesta negociació. Per tant, aquesta negociació mancada de tota transparència, i vostès, agents econòmics, també ho saben, que hi ha una manca absoluta de transparència, i a més, i això crec que és molt important, i em permeto dir-los que haurien d'escoltar bé, que hi ha posicions que ja estan acordades amb la Unió Europea i que no han estat explicades per part de l'actual majoria parlamentària. Hi ha calendaris que ja parlen del mes de juny d'una ratificació d'un document del qual a hores d'ara ningú en sap pràcticament res. Les línies vermelles pel PS són molt clares, d'una banda la política fiscal, d'altra banda, el tema, el manteniment del sistema de quotes, el manteniment dels monopolis de FEDA i STA i, finalment, un cabal comunitari assumible. Assumible primer en quant a l'abast, després en quant als terminis i després en quant als procediments de poder-lo assumir. Gràcies, senyor López. Senyor Clavera. Sí, aviam, l'encaix del nostre país a la Unió Europea ha de garantir la nostra identitat, ha de preservar la nostra sobirania i la cohesió social i la seguretat ciutadana. Nosaltres entenem que a Europa hem d'anar a guanyar, no a perdre.
i nosaltres tenim propostes per anar a guanyar Europa. Nosaltres veiem que Demòcrates per Andorra ha fet una negociació d'esquena als actors socials. Els actors socials no han tingut cap coneixement en cap moment de quin és l'estat de la negociació. Aviam, jo com a professor de dret internacional sé perfectament que les negociacions, i he participat en algunes internacionals, ha d'haver una protecció. Ha d'haver una protecció de la negociació, perquè amb dues parts negociadores no volen que hi hagi filtracions. Però una cosa és aquesta i una altra cosa és no informar la ciutadania, perquè això és bàsic. La ciutadania ha d'estar informada, els actors socials han de conèixer perfectament l'estat de les negociacions. Negociar d'esquena a la ciutadania és un gran error que ha comès Demòcrates per Andorra. Gràcies, senyor Clavera. Senyor Pintat. Sí, gràcies. Bé, històricament, Andorra ha sabut tenir bons acords amb la Unió Europea. Des de la tercera via, el que agraïm és que la Unió Europea ens hagi reconegut i obert les portes per entrar al seu mercat interior i que ens hagi facilitat la cooperació i que vulgui cooperar. Això és important, és un reconeixement. Per altra part, com han dit, la tercera via el que volem són relacions estretes amb la Unió Europea. Però quan se negocia, s'ha de tenir molt clar quins són els interessos d'Andorra. I això s'ha de basar en estudis d'impacte que, a més, la Unió Europea, quan inicia qualsevol negociació, comença per aquí. A partir d'aquí, quan se té clar això, és quan s'engegem les negociacions. Avui dia, a on ens trobem, no ho sabem, perquè la informació no ha estat subministrada. S'ha fet d'esquenes. S'ha fet d'esquenes, com he dit abans, pel grup de la majoria i per la gent que n'ha estat al pacte. Gràcies, senyor Pintat. Senyor Espot. Sí. Gràcies. Nosaltres, evidentment, defensem, proseguim la negociació de l'acord d'associació amb la Unió Europea, bàsicament, per una consideració molt general, i és que nosaltres entenem que el mercat europeu és l'àmbit natural d'expansió de l'economia andorrana, dels seus treballadors, dels seus joves, dels seus estudiants i dels seus empresaris. Per tant, nosaltres el que defensem és això, i evidentment defensar un acord d'associació amb la Unió Europea que, des del nostre punt de vista, és una gran font d'oportunitats, no només de cara enfora, sinó també per la nostra economia domèstica, no està renyit amb una negociació ferma, amb conviccions i amb unes línies vermelles clarament establertes. Crec que el resultat de l'única llibertat que s'ha negociat fins al moment, que és la lliure circulació de mercaderies, amb el manteniment de les franquícies comercials, que són tres vegades superiors a la majoria de països tercers, i havent trobat també una solució específica per al tabac que permet la reconversió a 30 anys vista del nostre sector industrial i l'adaptació també al nostre sector agrícola i ramader, és una bona solució, i per tant nosaltres anirem implementant aquesta manera de fer en la negociació de les altres tres llibertats. Si voleu, després incidiré, perquè ara ja no tinc temps, en la qüestió de la comunicació i també faré la part d'autocrítica que correspon. Gràcies, senyor Espot. Senyor Nomen. Sí. Un acord d'associació per accedir al mercat únic implica que Andorra incorpori tot el cabal comunitari actual i futur, tot, no hi haurà negociació amb això, implica que entre part d'aquest cabal hi ha tota la directiva de l'IVA, però és que a part, el de l'IVA és... ho tenen tots els països amb els que s'ha fet acord d'associació, IVA del 15% mínim, implica una lliure circulació de persones que en les fases inicials pot estar matisada, però que anem a la lliure circulació de persones, i això comporta una revisió integral del nostre model de seguretat social, mentre que tenim una alternativa. Totes aquestes qüestions que hem parlat, el Regne Unit ha vist que no pot conviure amb elles. Està sortint i està dibuixant uns models, un model molt clar de tractat de lliure comerç, que és amb el que m'agradarà parlar al llarg d'aquesta secció. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Nomen. Senyor Roig, endavant. Gràcies. Els progressistes estem totalment convençuts que el futur de l'economia del país, que el futur del sector bancari, que la necessària transformació del país, abans ho comentava doncs, quan s'ha obert l'acte al president de la CEA, passa inevitablement per negociar un bon acord marc d'associació amb la Unió Europea. Però ha de ser un acord que respecti, en qualsevol cas, el compromís de la Unió Europea, doncs, que ha expressat en Juan Fernando López Aguilar, de considerar les nostres especificitats i que afavoreixi tant els nostres interessos com a país
com que també ens garanteixi doncs, la nostra situació d'interlocutors i la nostra influència en totes aquelles decisions que ens puguin afectar. Entenem que cal emprendre aquest procés de negociació des de la transparència, és molt important, des del convenciment que l'única via possible doncs, és la via d'assentar la negociació al cor d'un pacte d'Estat, que ens permeti avançar doncs, en uns plantejaments que siguin sòlids, que siguin compartits sobretot, i promoure també un ampli debat amb la ciutadania, perquè al final serà la ciutadania qui refrendarà el resultat d'aquest acord. Moltes gràcies, senyor Roig. El senyor Clavera volia començar a intervenir. Tot seguit el senyor Gallardo i el senyor Pintat. Aviam, el que ha fet Demòcrates per Andorra és negociar el marc institucional, però no l'ha negociat, perquè realment el marc institucional és una gran pèrdua de sobirania per nosaltres. Els explico. El marc institucional és el comitè d'associació. Jo vaig tenir l'oportunitat d'analitzar el text doncs, del marc institucional i el text del marc institucional és el següent. El comitè d'associació que està representat per membres del govern andorrà, ministres exteriors, membres de la comissió, doncs, és un òrgan que Europa pretén que sigui un òrgan consultiu, no decisori. Aviam, nosaltres com a Andorra no podem permetre mai que sigui un òrgan consultiu. Per què? Perquè què ens remeten ells? Europa ens remet a les decisions del Tribunal Europeu que nosaltres no podem posar magistrats. Però és que, a més, nosaltres hem de preservar la gran avantatge que tenim és que l'acord aduaner establia que en casos de discussió sobre interpretació, aplicació o execució del tractat era un comitè mixt, un òrgan arbitral, el que resolia sobre aquestes discrepàncies o diferències. Nosaltres no podem permetre que Andorra es rendeixi davant d'Europa. El marc institucional és bàsic, no s'ha negociat bé, s'ha passat de puntetes sobre l'acord, el marc institucional. Abans de començar a negociar les llibertats, s'ha de començar a negociar el marc institucional. Això és de rebut. És a dir, i què passa? Que Europa què pretén? Europa pretén que si hi ha discrepàncies sigui el Tribunal Europeu que resolgui. Nosaltres hem de defensar que només resol el Tribunal en cas d'harmonització legislativa. És a dir, si nosaltres implementem tota la legislació comunitària al nostre país, si hi ha una discussió sobre aquesta implementació i, per tant, sobre si nosaltres, com a Andorra, hem harmonitzat correctament la legislació comunitària, és el tribunal que té que resoldre. Però única i exclusivament en aquest cas. No en cas de diferències sobre la interpretació, aplicació o execució del tractat. Gràcies, senyor Clavera. Senyor Gallardo. Sí, gràcies. El sector privat ha demostrat al llarg de molts anys en aquest país que ha estat capaç de trobar oportunitats en contextos i conjuntures totalment diferents. Per tant, jo crec que el sector privat majoritàriament veu una oportunitat en l'acord d'associació. El problema és que com no traspua i no hi ha una facilitat en el diàleg del que s'està negociant, difícilment el sector privat pot trobar aquestes oportunitats que pot oferir fins i tot un mercat tan gran com el de la Unió Europea. Però en canvi comencem a veure o comencen a veure els riscos possibles, els costos d'assumir un cabal comunitari que el país potser no està preparat per assumir-lo. Una competència que pot arribar per sectors que poden ser molt febles com són les professions liberals del país. Per tant, cal crear aquestes barreres internes que ja fan d'altres països per protegir aquests sectors. I hem de demanar aquestes oportunitats o aquests objectius de la negociació amb la Unió Europea que passen, evidentment, doncs per mantenir fora de tota la negociació la política fiscal, per el que hem insistit aquí, hem de continuar sent competitius des d'un punt de vista fiscal, mantenir el nostre nivell de política de migració, no podem entrar en un sistema diferent del que tenim actualment, un finançament per infraestructures d'accés al país, perquè caldria demanar aquest esforç per part de la Unió Europea i, finalment, un suport a la transformació de la funció pública cap a una funció pública més digital i més facilitadora que faci més competitiva les empreses i la vida dels ciutadans. Moltes gràcies. Senyor Pintat, endavant. Sí, gràcies. Tots, les persones que ens acompanyen aquí, el que estan parlant són de fórmules jurídiques de com relacionar-se amb la Unió Europea. El que hem de tenir clar és quins són els interessos d'Andorra i què poden anar a buscar dins aquest mercat interior, independentment de la fórmula jurídica. Tenir els objectius ben fixats, debatut en tots els col·lectius, en totes les accions empresarials, debatuts en seu parlamentària, acordat i constituir una estratègia de negociació única i unida a l'entorn d'això és un primer missatge que s'ha de passar molt clarament i molt nítidament. Tot el que podia ser una oportunitat, de la forma que s'ha estat duent fins ara, ha creat neguit
i preocupació i incertesa. Hem de tenir clar el que volem. Hem de tenir clar que la política fiscal no entra, perquè sí que hi ha un risc quan s'assoleix un acord d'associació per clausa de bona governança fiscal i un cop s'han tancat els acords d'associació, que per la porta de darrere te les canvin i Andorra no podrà renunciar. Per tant, aquí t'has de cobrir, tant per la imposició directa com per la indirecta. Això és una realitat i està contingut també amb el que són els articles 107 del Tractat de Funcionament de la Unió Europea i el que són les causes de bona governança fiscal. Per tant, aquest és un punt important. I el control de fluxos migratoris, evidentment, que també és bàsic. Però repeteixo, s'ha d'aconseguir sentar el que volem, compartir-ho tots, defensar-ho i establir el que és una autèntica posició negociadora conjunta. Moltes gràcies, senyor Pintat. Senyor Espot. Sí, jo crec que, llevat del senyor Nomen, estem tots substancialment d'acord amb quines han de ser les línies vermelles de la negociació d'aquest acord d'associació. En tot cas, sense voler ser repetitiu, crec que les he d'enumerar també perquè les persones doncs, que ens escolten sàpiguin quina és la nostra visió en aquesta matèria. He parlat de la lliure circulació de mercaderies, crec que hem assolit un bon resultat negociador. Ara comencem amb la lliure circulació de persones. És evident que nosaltres mantenim el nostre sistema, defensem el manteniment del nostre sistema de quotes i no només això, també defensem mantenir d'alguna manera les nostres mesures de policia administrativa, expulsions i foragitaments que estan a la base també de les altes cotes de seguretat ciutadana que tenim. Jo no estic d'acord amb el senyor Nomen en el sentit doncs, que això només serà transitori durant uns anys. El cas de Liechtenstein, ja sé que no li agrada massa quan li esmento aquest cas, però ells tenen una transitòria permanent des dels anys 90 en què els permet doncs, mantenir un sistema de quotes i per tant doncs, jo crec que és un bon exemple en el qual nosaltres ens podem emmirallar. En matèria de lliure circulació de serveis, evidentment defensem el manteniment dels monopolis públics de FEDA i Andorra Telecom, i en matèria de lliure circulació de capitals, tot i que no estigui intrínsecament lligat amb l'acord d'associació, defensem també l'accés a un prestador d'última instància per al sistema financer. Evidentment, per nosaltres és una línia vermella que la fiscalitat ha de quedar fora de l'acord d'associació i reiterem evidentment el compromís, un cop finalitzi la negociació, de sotmetre el resultat de l'acord d'associació a referèndum i per tant a la ratificació dels ciutadans andorrans. Des d'aquest punt de vista serem els primers interessats en que hi hagi no només una bona entesa amb la resta de formacions polítiques per poder negociar conjuntament i per tant disposar de molta més força negociadora, evidentment també amb els coprínceps que han d'estar associats a aquesta negociació i evidentment, com no pot ser d'una d'altra manera, millorarem molt la comunicació de cara a la ciutadania perquè si entenem doncs, que estem defensant un bon acord d'associació, hem de garantir també que la ciutadania l'entengui de tal forma que després hi pugui donar el seu vot favorable en aquest referèndum. Moltes gràcies, senyor Espot. Senyor Roig. Sí, moltes gràcies. Jo penso que cal posar èmfasi en que Andorra està negociant doncs, un acord d'associació com a petit estat i amb el compromís explícit doncs, que en aquest procés de negociació, d'aquest acord d'associació, la Unió Europea, torno a apel·lar al senyor López Aguilar, doncs tindrà en compte les especificitats del país. No és que ho digui jo, és que ho diu el parlamentari europeu i a més doncs està aprovat pel propi Parlament Europeu. No? I a més es tindran en compte també doncs, que Andorra té uns recursos reduïts, uns recursos administratius reduïts, però també uns recursos pressupostaris reduïts. No? I que per tant doncs, en l'aplicació de l'acord i la transposició d'aquest acord del cabal comunitari, que en cap cas aquesta assumpció del cabal comunitari haurà d'anar relacionada amb tot allò que Andorra negoci, és a dir, no caldrà assumir tot el cabal comunitari. Assumiríem el cabal comunitari si negociéssim una inserció d'Andorra dintre de l'espai europeu com un estat membre d'Europa, però no és el cas. Per tant, allò que haurà d'assumir el país serà allò doncs, que li correspongui del cabal comunitari. No? I en aquest sentit, doncs, nosaltres proposem dues mesures que penso que poden arribar a ser importants. Quan es negocia i quan es tanca l'acord duaner, ja hi ha parlo de l'acord del 91, ja hi ha una visió molt clara que els treballadors de duanes doncs, s'han d'adaptar i que cal transformar-los i que cal capacitar-los perquè puguin respondre amb aquesta qüestió. Per tant, no crec que en aquest sentit hi hagi increment o pugui haver-hi increment, en aquest cas pressupostari, un tema de personal. Val? Aquesta és la primera qüestió. Després segurament hauríem de modificar la nostra legislació perquè els textos que ens puguin venir doncs, en castellà o en francès puguin ser assumits directament sense una traducció costosa i farragosa doncs, per al nostre estat. Moltes gràcies, senyor Roig. Senyor López.
Bé, jo crec que cal recordar una mica el que ha passat al llarg d'aquesta legislatura. Com bé recordava el senyor Pintat, doncs es va firmar un pacte d'Estat amb diferents forces polítiques en què nosaltres hi vam fer part, amb el compromís de compartir la informació i també nosaltres aportar doncs, el nostre coneixement i les nostres també relacions internacionals amb aquesta matèria. A demanda del PS, doncs, també es va convenir en el seu moment, i aquí hi ha persones que han participat d'aquestes reunions, que els agents econòmics i socials també s'incorporessin en aquestes reunions, i des de l'octubre del 2017, octubre-novembre del 2017, no hi ha cap reunió del Pacte d'Estat, senyor Pintat. O sigui, nosaltres fa gairebé un any i mig que no en sabem absolutament res, i també deu fer un any ben llarg que no es convoca cap reunió, almenys pública, amb documents, amb els agents econòmics i socials. La sensació que tinc jo i que els hi vull traslladar, i si hi ha algú en aquesta sala que està preocupat pels compromisos adquirits per l'actual govern, jo només li puc dir que té motius més que suficients per estar preocupat. La sensació que tinc jo, primer, és un engany cap a la meva força política que va fer costat al govern amb aquesta negociació, i en segon lloc que tenim la sensació d'estar en un calendari que sembla inajornable d'una sèrie de reunions i de presses liderades pel cap de govern a tancar certs acords a darrera hora i marcar uns calendaris de cara allà un cop passades les properes eleccions. Ho dic sincerament, el que necessita el nostre país en relació a la Unió Europea és un nou interlocutor. Si Demòcrates per Andorra està al front d'aquestes negociacions, serà del tot impossible desfer les posicions amagades que han estat acordades. En el cas que tinguem la sort tots plegats que hi hagi un nou equip negociador davant de la Unió Europea, serà possible llavors plantejar que determinades posicions van ser defensades pel nostre govern, però que van ser defensades d'esquenes, primer als parlamentaris, cosa gravíssima, però també, com vostès saben, doncs fa molts mesos, gairebé any i mig, que no es comparteix res amb els agents econòmics i socials. Per acabar aquesta ronda d'intervencions, el senyor Nomen, que encara no havia participat, el senyor Espot per al·lusions i després el senyor Clavera. Sí, jo guardaria que el senyor... Sí, no, però deixem que acabi primer, sisplau. Sí, sí, a veure si puc parlar. Bueno, aleshores el tema és el següent. Ha quedat molt clar que aquestes sis candidatures aposten per un acord d'associació. Vostès han de decidir si creuen que les seves capacitats negociadores, una és millor que l'altra, i convenceran a la Comissió Europea i al Tribunal, perquè el comissari Mímica va dir molt clar que les decisions les acabaria prenent el Tribunal, sobre que nosaltres ens facin un vestit a mida. Si vostès creuen que sí, que tenen capacitat de negociació i que la Comissió Europea canviarà ara les regles de joc i farà un mercat únic amb normes diferents, voti qualsevol d'aquestes candidatures. Si vostè creu que l'acord d'associació amb la Unió Europea, vostè no té tota la informació que ha de tenir, si vostè creu que és important el fet de que s'ha d'assumir tot el cabal comunitari, fins al de la pesca de la sardina, tot. Si vostè creu que no es pot viure amb un IVA del 15%, i sobretot si vostè creu que ara ens hem trobat en una situació amb la que el Regne Unit està sortint de la Unió Europea, i evidentment s'establirà una relació entre Londres i Brussel·les, perquè no deixaran de relacionar-se entre ells, i estan obrint l'interessantíssim camí dels tractats de lliure comerç, on Londres no estarà obligat a assumir les directives de la Unió Europea, on hi haurà lliure circulació de mercaderies i de serveis, especialment els financers, perquè la City de Londres no desapareixerà pas, on la lliure circulació de persones estarà controlada i decidida des de Londres. Aquest és el model que ens interessa a nosaltres. Ara tenim l'oportunitat, no ens precipitem, deixem veure com evoluciona això, no anem a negociar l'obsolet model d'associació, anem a tenir una relació amb la Unió Europea moderna, que segur que Londres obre un bon camí, que per cert, Dinamarca ja està dient que s'ho està mirant molt de la vora, Bulgària també, Itàlia també, i pot ser una nova forma de relacionar-se amb la Unió Europea. Gràcies, senyor Nomen. Senyor Espot, per al·lusions i tot seguit el senyor Clavera. Jo no sé si la senyora May comparteix amb el senyor Nomen que té un interessantíssim camí per davant. Jo crec que més aviat l'exemple del Regne Unit no em sembla massa afortunat, no? Perquè la situació que actualment està visquent el Regne Unit, justament havent segurament doncs, donat suport a determinades opcions
que eren populistes i demagògiques, ara n'estan veient les conseqüències. Per tant, en tot cas, nosaltres no defensem ni molt menys que aquest sigui un exemple ni que aquesta sigui la via a seguir. Només volia rebatre el senyor López quan ha dit, jo puc entendre, i he fet la part d'autocrítica que correspon, quan he dit que segurament la interacció i la comunicació no ha estat suficient, i s'hagués hagut d'aprofundir molt més, i segurament a vegades no hem estat encertats des d'aquest punt de vista. Ara bé, el que sí que no puc acceptar és que ell digui que s'han negociat qüestions a esquenes d'ells. Jo crec que se'ls ha informat puntualment, potser no amb la suficient regularitat, potser no amb la suficient profunditat, però jo crec que ell està perfectament assabentat, igual que la resta de forces polítiques, d'aquells aspectes que han estat objecte de negociació fins a la data, que són el marc institucional i la lliure circulació de mercaderies. Res més. Aquells que vulguin fer creure que s'han negociat més coses o que s'ha entrat a negociar altres llibertats i que ja hi ha un resultat establert, jo crec que estan tergiversant la realitat. I pel que fa a la qüestió de l'acord marc, efectivament, la Comissió Europea té un interès particular en que es pugui signar un acord marc el proper mes de juny. Semblaria que els altres dos petits estats, San Marino i Mònaco, hi són favorables, però jo també els hi dic, no se signarà ni es rubricarà cap acord en el qual no tinguem la garantia i la seguretat que és bo per Andorra. I jo crec que sigui quin sigui el futur govern, ha de traslladar, i de fet l'actual govern ja ho ha fet, ha traslladat a la Comissió Europea que nosaltres estem en un període electoral i que per tant no es pot avançar en la negociació en aquest període electoral, i sigui quin sigui el futur govern, jo el que crec que ha de fer és compartir el contingut d'aquest acord marc des del primer dia i evidentment no signar-lo si no s'assoleix un consens ampli al tomb del contingut d'aquest acord marc, que vull recordar no és l'acord d'associació, és un document de dos folis on s'estableixen els principis generals i particularment totes aquelles especificitats i aquelles línies vermelles que Andorra vol mantenir. Si és capaç el senyor López de resumir en una sola frase, perquè si no ja estem passant el torn del senyor Clavera. Si ha de ser més d'una frase, li guardo el torn per després. No, m'espero. Perfecte, senyor Clavera, endavant. Aviam, senyor Nomen. Miri, la seva proposta no és vàlida per Andorra. I li explicaré per què. Jo estava el senyor Albert Pintat, al govern, i vaig fer un article, era l'any 90 i escaig, jo era partidari del seu model. En aquell moment jo era partidari, vaig fer un article defensant aquest model. Però després em vaig adonar que no funciona. I li explico per què, senyor Nomen. Miri, aquesta proposta, perquè jo li dic perquè vostè m'ha al·ludit a mi, i per al·lusions, vostè m'ha col·locat amb tota la resta com a favorable m'ha col·locat i per tant em sento al·ludit. I li he de contestar que la seva proposta no és vàlida perquè la balança fiscal no la permetria. És a dir, nosaltres no podem, senyor Nomen, acceptar perdre els ingressos de mercaderies, els ingressos arancelaris, perquè nosaltres no som un país exportador, senyor Nomen. Nosaltres som un país importador. I per tant, si no som exportadors, què anem a guanyar amb un tractat de lliure comerç? No anem a guanyar res, anem a perdre Europa. I això nosaltres no ens ho podem permetre. És a dir, la seva proposta no té cap sentit, senyor Nomen. No és vàlida per Andorra. Siguem seriosos. No ens digui que Europa ens imposarà un impost de l'IVA exagerat. Ja ho negociarem. Perquè nosaltres estem per negociar, nosaltres estem per sentar-nos en una taula amb Europa, però d'igual a igual, no d'inferior. Nosaltres som un país sobirà i per tant podem imposar la nostra força, perquè la tenim, però el seu model és totalment inviable per Andorra. No s'aguanta econòmicament, però sí que s'aguantaria. Sap quan s'aguantaria? Si nosaltres aconseguim amb aquestes zones franques pujar el nivell d'ingressos del país i exportem, llavors me'n vaig al seu model. Però quan exportem, és a dir, quan siguem un país exportador, ara per ara el seu model del Tractat de Lliure Comerç és totalment inviable, no s'aguanta i no va ni en rodes. Gràcies, senyor Clavera. Senyor Pintat, és el seu torn. Després del senyor Nomen. No, perdó, després del senyor López i després del senyor Nomen. Sí, endavant. Merci. Senyor Espot, crec que s'equivoca amb el plantejament. Vostè ja dona per sentat que el que s'ha negociat ja queda consolidat. Jo estic parlant de construir una estratègia negociadora i que s'ha d'abarcar des de la unitat. Per negociar és important escoltar, haver diàleg i saber el que es vol i on se va. Si una cosa té la Unió Europea clara és tota
una legislació ja implementada i coneguda per tothom. Abans d'iniciar les negociacions, aquesta legislació s'hauria d'haver conegut i saber amb on es pot, més o menys. No és al llarg de les negociacions que s'analitza la documentació i es va destriant. Per tant, nosaltres creiem que el primer punt de partida és fer el punt de lo que hi ha i mirar-ho dins tota la globalitat i tenir-ho clar. Perquè presentacions de documents com la lliure circulació de mercaderies o el marc institucional en lectures comentades amb un PowerPoint a la paret, això no va així. Per tant, aquest és un punt clau. Fet aquest anàlisi, sapiguem el que anem a buscar que correspon als interessos d'Andorra. I escolti, li dic ben clar, cerquem unitat en tots aquests temes, passem a Europa amb una sola veu, si a tercera via ens toca la responsabilitat de governar, tenim molt clar que tinguéssim majoria, no es pot establir una negociació perquè la responsabilitat és massa elevada i té que haver totes les forces de l'art parlamentari i tots els agents del sector empresarial, ciutadans, que sàpiguen on se va. Això és vital. És vital. Aquest és el missatge que volem passar de la tercera via. Doncs no donem les coses ja presentades inamovibles perquè en el transcurs de lo que sigui la pròxima legislatura, si es va d'aquest principi, serà difícil, perquè hi ha posicionaments que no els compartim. Moltes gràcies, senyor Pintat. Seguim l'ordre. Els demano un últim esforç de concreció, que ens queden 6 minuts per acabar i, per tant, 4 persones per intervenir. Senyor López. De ser breu, però com tots els aquí presents saben, l'actual cap de govern ha fet una obsessió d'aquesta negociació, ha accelerat doncs, tràmits, negociacions i compromisos al llarg del final d'aquesta legislatura, fins i tot va fer una reunió a principis de febrer amb el senyor Juncker, ha fet públic els documents de la negociació del tabac, però nosaltres tenim el convenciment de que s'han agafat contrapartides o s'han agafat compromisos que anaven molt més enllà del que el senyor cap de govern havia d'haver fet. Potser li feia il·lusió concloure aquesta negociació, agafar uns compromisos de cara al mes de juny. Nosaltres estem convençuts, senyor Espot, que en temes de quotes d'immigració, en temes fins i tot del monopoli de FEDA i d'STA, fins i tot amb el tema del ritme d'assumpció de les normes i la possibilitat de com traslladar-les, s'ha anat massa lluny i si vostès haguessin tingut un sol document que pogués tranquil·litzar-nos en aquest sentit, l'haurien fet públic. Ens han exclòs, com deia abans, del pacte d'Estat, han exclòs a tothom d'aquest pacte d'Estat i el pitjor que ens pot passar a tots és que a partir del dia 8 d'abril comencem a conèixer doncs, quins han estat aquestes converses de caràcter privat, tot i que són temes tan seriosos com els que estem parlant, quins són els compromisos assumits, que ens trobarem amb algunes actes d'algunes d'aquestes reunions, i això malauradament està així. I acabo, perdó. Senyor Nomen, sisplau. Sí. Vull agrair que el senyor Espot hagi finalment reconegut que hi ha un compromís a signar l'acord Marc, acord Marc, cuidar amb la paraula perquè és el Framework Agreement, que vol dir un document que recull tot allò que ja s'ha negociat, s'ha parlat fins ara, fins a quins punts s'ha arribat d'acord i que no es reobriran aquests punts. Aleshores, el comissari Mímica ho va dir públicament, davant del Consell d'Europa, que abans de juny això es signaria. Molt bé. Es diu, no us preocupeu per la lliure circulació de persones, perquè, per exemple, Liechtenstein, i torna amb l'exemple de Liechtenstein, ho té limitat, però és que Liechtenstein és espai econòmic europeu, és EFTA, és tractat de lliure comerç, és una aproximació entre els països membres de la Unió Europea i els països membres de l'EFTA, que ni inclou la Unió Duanera, espero que a dia d'avui ja ho sàpiga, que el tema de la lliure circulació de persones pot estar modulat, etc. Precisament per això nosaltres el que diem és no ens precipitem amb l'acord d'associació. Londres, i es veu que vostè tracta amb menys teniment Londres, bueno, doncs, senyor Nomen, doncs ja he vist d'hora, està negociant d'una manera molt clara una línia d'una gran oportunitat que és el tractat de lliure comerç amb unes especificitats. Esperem, aprenem, prenguem nota i agafem aquest camí i moltes gràcies. Gràcies, senyor Nomen. Senyor Roig. Sí, reprenent una mica la darrera intervenció del senyor Nomen,
El senyor Nomen ens fa fer molts quilòmetres en les seves intervencions, ens fan a Londres, ens fan a Liechtenstein, em sembla que hem passat també per Suïssa i fem molts quilòmetres. No? Jo vull parlar d'Andorra, a mi el que em preocupa és Andorra. He subscrit totalment en aquest cas la intervenció, les paraules del senyor... les paraules del senyor Josep Pintat, que penso que ha parlat amb molt de seny, no? I m'agradaria recuperar-les en el sentit de que entenc que el que cal és posar els dossiers sobre la taula, no els han d'amagar a sota de la taula, sinó que els han de posar sobre la taula, els han de compartir, han de debatre al voltant de com tenim aquest procés de negociació amb la Unió Europea. Paral·lelament, doncs, entenc que hem de posar també a disposició del ciutadà i, per tant, hem de buscar els mecanismes perquè tots vostès, doncs, sàpiguin també per en quin punt estem passant. Al final, doncs, seran tots vostès els que acabaran votant sí o no amb aquest acord d'associació. I després, finalment, penso que hem de situar al cor d'una política d'Estat, al cor d'un pacte d'Estat, totes les decisions sobre aquestes negociacions de l'acord d'associació amb la Unió Europea. És que si no ho fem així, penso que no ens en sortirem. Moltes gràcies, senyor Rochenyena. Es pot? Sí. Respondré breument al senyor Nomen. Ell ja ha tergiversat les meves paraules i ha dit, jo he dit que la Unió Europea ens havia proposat un acord marc i ell ja ha dit que nosaltres ens havíem compromès a signar un acord marc. Jo crec que hi ha una diferència substancial entre les dues coses i ho vull tornar a deixar clar. És veritat que hi ha una voluntat per part de la Comissió Europea de que es pugui signar un acord marc al mes de juny, però la posició o en tot cas les manifestacions que nosaltres hem traslladat és que de moment estem en període electoral i per tant de moment nosaltres no podem assumir ni cap compromís quant al contingut de l'acord marc ni cap compromís de que el proper mes de juny, com no pot ser d'una altra manera, aquest compromís, aquest acord marc se signarà. Per tant, penso que és important puntualitzar-ho. Evidentment, no es tracta de parlar de Liechtenstein, senyor Roig, però jo crec que hi ha exemples de dret comparat que ens han de servir en aquesta negociació. I jo vull recordar, malgrat el que ha dit el senyor Nomen, que Liechtenstein efectivament pertany a l'espai econòmic europeu, pertany al mercat interior europeu, ha assumit la lliure circulació de persones i malgrat això, des dels anys 90, té un sistema de quotes transitòries, perdó, de quotes de caràcter transitòries permanents que els permet doncs, mantenir aquest sistema de cotes perquè estan diguem vinculades a una realitat territorial i poblacional que no ha anat variant. Jo crec que aquest és un bon exemple que hem de seguir nosaltres també per defensar aquest sistema de quotes. Pel que fa al senyor López, jo crec doncs, que no és oportú el que està fent, de dir doncs, que apareixeran papers, que s'han negociat coses, si no ho sap, no ho digui. I jo li dic que el que s'ha negociat fins a la data és el que jo he dit i no hi ha cap negociació, cap pacte ni cap acord ocult i si vostè no en té constància jo crec que no ho hauria de dir perquè el que fa és neguitejar els nostres ciutadans i crec que no és just que ho faci d'aquesta manera. I pel que fa al senyor Pintat, evidentment estic d'acord amb ell, jo quan parlava del resultat d'aquestes negociacions parlava del que s'han negociat fins a la data, però les pròpies institucions europees ja diuen que no hi ha res negociat fins que estigui tot negociat, per tant no és que haguem tancat la porta pel que fa al marc institucional de la lliure circulació de mercaderies, sinó que quan haguem finalitzat la negociació s'haurà de fer evidentment una anàlisi global del contingut d'aquesta negociació i per tant doncs, segurament potser hi ha aspectes que en col·laboració amb la col·laboració de tots plegats i amb les aportacions de tots plegats potser són susceptibles de ser revisats. I estic també completament d'acord amb vostè i crec que és el que hem estat implementant ara que hem de començar a negociar lliure circulació de mercaderies, que no podem començar a negociar fins que no tinguem tot el cabal comunitari analitzat i destriat. Aquesta ha estat la posició que en matèria de lliure circulació de persones jo com a ministre d'Interior i com a ministre d'Afers Socials, per tant dos ministeris molt vinculats a aquesta llibertat he posat de manifest i així és com ho estem fent. És a dir, nosaltres només hem fixat la posició negociadora, que és establir les línies vermelles que he dit abans i hem dit que no comencem a negociar fins que no tinguem analitzat i treballat fins a l'últim coma, fins a l'últim punt, tot el cabal comunitari. Gràcies, senyor. Es pot tancar el bloc el senyor Gallardo. Sí, bé, jo de fet voldria dir que és poc creïble ara proposar el que no s'ha volgut fer durant 8 anys. Ara proposar transparència, diàleg, pactes d'estats i acords és molt fàcil, però vostès han tingut l'oportunitat durant 8 anys de poder assumir i poder assolir aquest compromís. Vostès van proposar un pacte d'estat per Europa que no va aconseguir la implicació de les forces polítiques, fins i tot per part d'aquells que deien clarament que sí a Europa. Vostès van proposar i van anunciar que permetrien que els presidents dels grups parlamentaris poguessin participar de la delegació de negociació amb la Unió Europea i això va quedar en un no-res. Fins i tot amb cartes no-respostes. Per tant, vostè ha estat 8 anys al govern, també és un membre d'un govern col·legiat, com sempre hem dit, i crec que ara no és de rebut anunciar que ho faran tot diferent.
Jo el que penso és que el que hem d'intentar és que hi hagi un canvi, hem d'intentar donar opcions a altres projectes polítics que han agafat la bandera també del diàleg i de l'acord, perquè realment si amb una cosa crec que estem tots d'acord amb aquesta sala és que han faltat diàleg, ha faltat consens, ha faltat una escolta activa al sector econòmic i al sector social d'aquest país, i jo sincerament penso que el projecte Democràtics per Andorra no pot liderar aquesta bandera. Gràcies, senyor Llarto. Si és capaç de fer-ho en una sola frase, fem per al·lusions i ja entrem a la ronda final de... Doncs que hi ha determinades molt breument, que estan determinades formacions polítiques que el que volen és parlar del passat i no volen mirar cap al futur. Jo crec que en aquesta matèria que ens ocupa, que és importantíssima pel futur d'Andorra, jo crec que tots hauríem de tindre més la vista posada cap al futur. Jo discrepo del que diu el senyor Gallardo. Jo penso doncs que un govern encapçalat per demòcrates independents és la millor garantia de que aquesta negociació es porti amb solvència, amb coneixement de causa i evidentment rectificant aquelles petites coses que no s'han fet bé, especialment en matèria comunicativa. Per aquest motiu nosaltres proposem la creació d'una Secretaria d'Estat d'Afers Europeus que s'encarrigui només d'això, que permeti la coordinació interministerial, el diàleg amb les forces polítiques i evidentment també la comunicació fluida i absolutament transparent amb la nostra ciutadania. Soc perfectament conscient de la dificultat de condensar tot el que es vol dir, totes les al·lusions, tots els comentaris, per tant disposen d'un minut final cadascun de vostès per tal doncs, de fer les seves conclusions i de demanar el vot, si s'escau. Comença el senyor Pere López del Partit Socialdemòcrata. Bé, jo crec que hem parlat de moltes qüestions molt, molt interessants, però sens dubte el més important, el que més ens hauria de preocupar és la qüestió de la negociació de l'acord d'associació amb la Unió Europea. El senyor Espot em deia fa un moment que jo no miri de neguitejar a l'auditori, però de fet ho ha fet ell molt més que jo quan ens ha parlat d'aquest compromís el mes de juny de signar aquest acord marc, un compromís del qual sabíem de fora doncs, que existia, però que ho hem sentit per boca del ministre i candidat per part de Demòcrates per Andorra. Per tant, pensem que la qüestió és urgent, que la qüestió demana un canvi d'interlocutor amb la Unió Europea, i el nostre compromís amb aquesta qüestió tan capdalt i tan essencial és doncs, compartir la informació, treballar plegats, fer públics els documents i conèixer les actes de les reunions de manera immediata. És una demanda política, és una demanda social i tots ha quedat que penso ben clar quina ha estat la forma de negociar d'esquenes als ciutadans, d'esquenes als polítics per part de Demòcrates per Andorra, i el qual el senyor ministre, el senyor Espot, doncs és un membre actiu d'aquest govern. Gràcies per la seva atenció. Gràcies. És el torn d'escoltar el balanç final del senyor Alfons Claveda, d'Units pel Progrés d'Andorra. El micròfon, sisplau. Així, gràcies. Aviam, Units pel Progrés d'Andorra aposta per un acord amb la Unió Europea, però el devenir de les negociacions que s'ha fet per Demòcrates no és el més convenient per Andorra. Han passat de puntes per un marc institucional, qual cosa demostra clarament que han renunciat a la sobirania d'Andorra. Això em sembla gravíssim, em sembla una qüestió d'irresponsabilitat política, això és el primer que vull dir, i nosaltres apostem per un acord que anem a guanyar, un acord en el qual negociarem de tu a tu, d'igual a igual, amb una organització internacional. Nosaltres som un estat independent, ells són una organització internacional, Europa, composada per molts països. Nosaltres el que volem és anar a guanyar i nosaltres sabem que tenim possibilitats de negociar-ho bé. Nosaltres us demanem el vot, us demanem el vot per Units pel Progrés d'Andorra, perquè creiem que som els que estem més ben situats per poder negociar aquest acord. Per la nostra experiència, contrastada i dilatada en el temps, de negociacions internacionals, de la persona que els hi parla, i us demano el vot. Moltes gràcies, senyor Pintat. Tercera via o no, Laura Diana i Independents, és el seu torn. Sí, tercera via, Junyó, Laura Diana i Independents. Concorrem a aquests comicis perquè precisament volem fer sentir i aportar als nostres ciutadans el que hem viscut i el que podem fer. El que ha passat aquests últims 4 anys és colpidor, és molt colpidor. S'ha posat en evidència, com he dit anteriorment, quina és la fragilitat de l'estat Andorra. Avui dia no es tracta si acords d'associació o de tot el que hem parlat. Es tracta de que hi haguin posicionaments, diàleg, consens, perquè es pugui anar units i afrontar qualsevol cosa.
Si no ho fem així, serà difícil. El que proposa Tercera Via és això. I creem que poden ser el canvi i l'alternativa. Per això jo us demano, aneu a votar el 7 d'abril i voteu Tercera Via, Unió Valeriana i Independents. Moltes gràcies, senyor Pintat. Senyor Xavier Espot, de Demòcrates Més Independents, des del gràcies. Seu torn. Aquest matí hem parlat de l'aproximació a Europa, hem parlat de fiscalitat i hem parlat de seguretat social. No? Jo penso, i a les darreres enquestes del CRES em remeto, que s'alviren dos grans models de país, no? A casa nostra. Un model de país que encarna el senyor Pere López, del Partit Socialdemòcrata, amb el suport més o menys velat però evident del Partit Liberal, que defensa doncs, evidentment doncs, un canvi de model especialment en matèria de pressió fiscal. No? Ho dèiem abans, doble tributació dels dividends, un tram del 20% de l'IRPF a partir de 144.000 euros de renda anyals i fer tributar fins al 10% les SICAFs. No? Jo crec que aquest és un mal model. Anar per aquest camí doncs, és posar en risc la competitivitat del nostre país i la prosperitat econòmica del nostre país i front a aquest model doncs, jo crec que hi ha el model que defensa Demòcrates i Independents, evidentment amb la mà estesa a la resta de formacions polítiques, que és un model diguem, de manteniment d'una competitivitat fiscal, però al mateix temps doncs, un model centrista, reformista, equilibrat, raonable, que també atengui doncs, a la cohesió social. Aquest és el model que nosaltres defensem, el que creiem humilment que és el millor per al futur d'Andorra i per aquest motiu doncs, us demanem el vostre suport. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Espot. Senyor Eusebi Nomín, d'Andorra Sobirana. Moltes gràcies. En aquest debat ha quedat clar que vostè, el dia de les eleccions, pot escollir entre dipositar una papereta que sigui per una qualsevol de les 6 opcions que aposten per l'acord d'associació, és a dir, va del 15%, tot el cabal comunitari i lliure circulació de persones amb certes matitzacions, però no gaires, o pot escollir per una Andorra sobirana, una Andorra que tingui sobirania legislativa en el futur, que pugui decidir els seus impostos, tant directes com indirectes, una Andorra en la qual nosaltres estem dient clarament que apostarem per la reactivació econòmica amb unes figures adients per atreure immigració d'èxit, per atreure societats d'èxit i per fer un marc tributari d'èxit. Per tots aquests motius, escollin entre una Andorra presonera d'un acord d'associació o una Andorra sobirana. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Eusebi Nomín. Senyor Josep Roig, de Progressistes SDP. Endavant. Sí, moltes gràcies. Jo observo doncs, que l'estratègia de les diferents forces, doncs, vostès poden votar això o poden votar allò, és a dir, és un cert posicionament de blanc o negre, de vermell o blau, i nosaltres doncs, el que volem és influir en trencar doncs, aquesta dicotomia que se'ns intenta doncs, imposar des de certs sectors i el polític és, penso que és evident. Nosaltres volem incidir des de la nostra formació doncs, en un país millor, en un país social, que tingui un compromís molt directe amb les persones, un país progressista. Entenem doncs, que el país social que volem lògicament s'ha de finançar amb una economia forta, una economia ben diversificada, una economia que estigui al servei de les persones, però sobretot amb una Andorra que estigui oberta a Europa. Al final, el futur del nostre país doncs, pensem que passa per aquest degut marc d'associació amb la Unió Europea. En aquest sentit, doncs, els demano el seu suport i els demano el seu vot. Moltes gràcies, senyor Roig. Senyor Jordi Gallardo, de Liberals d'Andorra, és el seu torn. Efectivament, el dia 7 serà moment de passar balanç. Balanç del que han estat els últims 8 anys de gestió de Demòcrates per Andorra i de tenir molt present si la societat, si l'empresariat vol un canvi en molts aspectes que hem comentat avui. I aquest canvi no el pot representar Demòcrates per Andorra, aquest canvi el volem liderar d'altres formacions polítiques, els liberals estem preparats per aquest canvi i demanem la confiança. Un canvi en relació al model que hem tingut fins ara, un canvi a favor d'una implicació molt més important del sector privat, un acompanyament per part de l'administració pública i no una imposició, i sobretot diàleg que no hi ha estat durant aquests 8 anys. I per tots aquests motius demanem aquesta confiança que pensem ens mereixem. Moltíssimes gràcies, senyor Gallardos. Moltes gràcies en realitat a tots 7 per acompanyar-nos, per la seva capacitat de síntesi, que els agraïm profundament. Gràcies també a tots els assistents en nom de la Confederació Empresarial Andorrana, doncs, que avui ha presentat aquesta memòria anual 2018, la qual poden consultar també a través de la seva pàgina web i que ens permetrà també continuar comentant aquests i altres aspectes en els dies que ens queden de campanya. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos novament i ens trobem a les urnes el dia 7. Molta sort a tots.
Bé.